Ahí veiem el material sanitari que es distribuirà, que s'ha distribuït per tots els hospitals, per centres sanitaris i també per residències de majors de tota la comunitat valenciana, de les tres províncies de Castelló, de València i d'Alacant. Aquestes mascaretes, monos i guants que venen des de la Xina i que van aterrar a Saragossa, a l'aeroport de Saragossa, i que ja estan distribuïts per tots aquests centres sanitaris i residències de majors. Què tal a tots, amics, amigues, benvinguts. Un dia més, un dia menys, a aquest programa especial Coronavirus Avança't, per a parlar-vos a tots vostres de tot el que està passant a la nostra província de Castelló i concretament també a la nostra localitat, a Vila-real. Ens acompanya, com sempre, com cada nit, Marta Lacreu. Què tal, Marta? Què tal, Miguel? Molt bé. Bueno, veiem este ja material, no? Que ja és una realitat, que ja s'està, que ja està distribuït per tots els hospitals, per tots els centres sanitaris, per totes les residències de majors. No? Ja podem dir que és una bona notícia i que ja és una realitat, això. Doncs sí, perquè quan el president Ximo Puig va dir que arribarien aixòs avions, la veritat és que molts també dient, a veure si arriben, si no arriben, en teoria venien dimarts, igual s'allargava, sí. Però no, els terminis s'han complit, van arribar aquest dimarts d'aquesta setmana i ja s'han repartit. La Generalitat ens ha enviat un comunicat per a confirmar tot això, en què diu que precisament la Generalitat ha iniciat ja dins de la denominada Operació Ruta de la Seda el repartiment de material sanitari de protecció procedent de la Xina per a cobrir les necessitats en la lluita contra el coronavirus. L'equipament que ha arribat inclou 3.800.000 màscares, prop de 5.000 monos de protecció i 200.000 guants. El material es va distribuir posteriorment en camions entre les residències també de majors i els hospitals de la comunitat valenciana, com bé ha avançat el meu company Miguel García. En aquest sentit, la distribució dels primers lots s'ha iniciat al voltant de la 1 de la matinada i ha tingut com a destinació les residències de Castelló, proseguint amb les de València i les d'Alacant. Així que podem respirar una miqueta. Tenim ja material sanitari repartit. Sé que n'hi haurà molts col·lectius que diran que a nosaltres encara ens falta, però de moment és el que els podem contar, que és el que ens arriba des de les fonts oficials. Així és, i són quasi 4 milions de mascaretes, 5.000 monos i 200.000 guants, que està bé, que és un munt de material, que per ara no està mal, no? També és veritat que aquest material s'utilitza molt i a lo millor pareix que siga molt, però s'acaba en seguida. Bé, veurem a veure, però bé, aquestes quasi 4 milions de mascaretes, ahir hi ha mascaretes per a un temps important. Sí, no, faran el seu paper. A més, el que comentaves, els guants, igual que les bates, se canvien cada dia. La veritat, no sé quan s'utilitzaran, però no utilitzen un parell de guants per dia ni una bata per dia, no. O sigui, que és un material que se van canviant cada X temps per a protegir-se el màxim possible. Anem a repassar l'últim comunicat, Marta, que tenim de sanitat, l'últim informe de sanitat sobre tots els casos en positiu, altes, defuncions del coronavirus que ha afectat a la comunitat valenciana. El dia d'ahir teníem 449 casos de coronavirus en positiu. Són en total, és que tenim la comunitat valenciana, 2.616 en positiu, dels quals 1.071 es troben ingressats a l'hospital i 198 d'ells es troben a la UCI. Dels 449 casos en positiu, 40 es troben en la província de Castelló, 229 a la d'Alacant i 180 a la de València. Anem per províncies per a repassar el nombre total de casos positius. En la nostra província, la de Castelló, són 269 els casos positius, 118 estan hospitalitzats i 23 estan en la UCI. En Alacant són 858 els casos en positiu, 348 hospitalitzats i 61 d'ells en la UCI. I la de València, la província que més casos té, 1.487 a la província de València, 605 hospitalitzats i 114 d'ells estan en la UCI. A més, hi ha dos casos no assignats encara perquè s'està comprovant les seues dades. El nombre de professionals sanitaris que han donat positiu en total és de 485, 72 a Castelló, 192 a Alacant i 221 a València. La consellera també ha lamentat, com sempre, el fet que s'hagin produït fins al moment un total de 143 defuncions a la comunitat valenciana, 28 des de l'última actualització, 11 a la província de Castelló, 61 a la de València i 71 a la d'Alacant. Al mateix temps també ha anunciat que s'han donat un total de 44 altes, 2 a Castelló, 14 a Alacant i 28 a València.
Aquestes són les dades. Marta, que també repassàvem ahir, aquest pic que ha pujat una barbaritat de quasi 500 dels nous casos en positiu, 449 casos en positiu, la veritat que ja ho dèiem ahir, no? Que era preocupant, que pujava un to. Però sí, ja... de fet crec que és la pujada més alta que hem tingut, que jo haig que recordi en els informes que ens envia la Conselleria de Sanitat, sí, encara que recordem... Sí, 200, tal, 200, sí, però... Sí, 449, i sobretot també això és 40 de la nostra província de Castelló, perquè passàvem de pujar soles 18 a pujar-ne 40, vull dir que este repunt considerable, però bueno, mos queden també les 44 altes en total que tenim a la nostra comunitat, i com també pues, lamentar ixes defuncions, no? 11 a la nostra província, a Castelló, sí. I sobretot també lamentar el positiu que també van donant el personal sanitari. Òbviament estan molt exposats a ser contagiats pel virus perquè estan a primera línia de foc, que diem totes les dies, i ja en portem 485 sanitaris que estan contagiats. A la nostra província, en concret, 72. Però bé, vostès saben que aquestes són dades que segurament a lo millor al llarg del programa pot ser que rebem noves dades. Nosaltres estem atents per a qualsevol informació que arribi. En seguida els la farem arribar. Així és. I anem a seguir, no? Sí. Perquè ens han enviat cosetes els nostres veïns i veïnes de Vila-real també i d'altres pobles de la província de Castelló. Tenim whatsapps que es envia la gent. Companys, anem a veure aquestes primeres imatges. Ahí tenim, ahí passant la quarantena en la seva gossa. Jo me quedo en casa. Ella se queda en casa, molt bé, ahí està. I se queda en casa amb la mascareta, molt bé, i en la seva gosseta. Doncs mira, perfecte, molt bé. Ahí Mayra Cabedo, que ens envia que saldremos adelante, molt bé. Com diu la sintonia del programa. Una altra cosa que diu que necessita ajuda. Estoy en alta en agricultura sin cobrar nada. Pues sí. Pues ànim també per a tu i per a tota la teva família. Esperem que se solvente això. Si algú que ens està veient pot ajudar-lo, pues adelante. Pues sí. Ahí teníeu un altre que està en un balcó de la Cid de la Rotonda de la Corona d'Aragó. Que pareix que hi ha ja un concert d'ahir dins a casa. I estan tots els veïns mirant el concert, claro, des de cada un en sa casa, cada un des del seu balcó. Estan animats, eh? Estan molt animats, sí. Mira com s'escolta ahir. Sí, sí, sí. Segurament no seran això les 8 de la vesprada, no? Claro, sí. Imagina, quan eixim tots als nostres balcons a aplaudir, doncs hi ha gent que no es conforma en aplaudir i diu, doncs jo monto una festa. Sí, està bé, també, ja que animar el veïnat. Animem, clar, animem el veïnat. Mira ahí, és un concert, eh? Sí, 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 sí. Per a tots els veïns de la rotonda de la plaça Corona d'Aragó. Així, proper dels nostres estudis, també. Sí, està molt proper, sí. I ahir aplaudir perquè ha acabat la cançó, molt bé, claro. I tots els veïns ahir aplaudint, molt bé. És que hi ha que fer coses així, eh? Hi ha que fer coses per animar a tot el món, perquè estem molt de temps en casa i al final hi ha que dinamitzar un poquet també el poble, no? Per a passar un ratet millor, tots. I tant, i tant. I en referència a aquest WhatsApp també que ens havien arribat, esta persona que deia que estava en agricultura, que estava d'alta, que no estava cobrant res, és el que comentàvem tots aquests dies, sols dir-li que des de Conselleria d'Economia s'havien habilitat telèfons que nosaltres hem dit al nostre programa, que els hem recordat, són fàcils de trobar, tant a la web de la Generalitat Valenciana com a la web de la Conselleria d'Economia. Te recomanem que crides perquè allí assessoren a tota la gent que té aquest tipus de problema, no sap què fer, això, estic d'alta, no estic cobrant, què puc ara cobrar, què no puc cobrar, puc donar-me de baixa? No sé, són preguntes que, òbviament, nosaltres no som experts en això, no podem contestar, però sí que hi ha telèfons habilitats i jo crec que la recomanació, a part de donar molt d'ànim a aquesta persona i a qualsevol persona que estigui en la mateixa situació, que criden per telèfon i aquesta gent els contarà exactament i els explicarà què podem fer i què no, i també a lo millor a quines subvencions o futures subvencions poden arribar a demanar per a prestar-los ajuda. És el que podem dir. És l'únic que podem fer nosaltres, sí. Informar de quines són les plataformes habilitades per a aquest tipus de col·lectius, per a autònoms, empresaris i també per a treballadors, evidentment, que també és un col·lectiu molt afectat, els treballadors, no només els autònoms i els empresaris, sinó els treballadors en els ERTEs, en els ERES, en els acomiadaments,
en què està passant en, no, en els treballadors, quin serà el futur en algunes empreses, que suposo que molts que s'estan veient també estan preocupats per aquest aspecte, i aquest veí que ens enviava aquest WhatsApp, pues, també, no? I també en el sector de l'agricultura, un sector que ja estava un poquet agarrat en pins i tocat, només faltava aquest virus damunt. Pues, bueno, pues sí. Això, ànim, i ja saps que està la pàgina web de la Conselleria d'Economia per a això, qualsevol dubte que tingues, cridar al telèfon que està habilitat allí i preguntar, i ells segurament aclariran com està la situació. Doncs sí. Seguim ara, Miguel, com sempre, en aquestes recomanacions que ens arriben des de l'Ajuntament de Vila-real per a saber què hem de fer i què no hem de fer en aquest estat d'alarma. Ahí estan, aquestes recomanacions. Tots junts vencerem la Covid-19. Miguel. Tots junts, així no és. Tots els col·lectius junts. Pues sí. I perquè hi ha moltíssima gent també que ara mateix s'està prestant a ser voluntària. Després repassarem el registre de tots els voluntaris que hi ha inscrits a Vila-real. I per a coordinar també tot això, un dels col·lectius que pren un paper fonamental és Protecció Civil. Per això tenim el telèfon a Ismael Solsona, de Protecció Civil. Ismael, què tal? Buenas noches, ¿cómo estamos? Hola, ¿cómo estamos? ¿Qué tal, Ismael? Bueno, cuéntanos un poquito, ¿cómo funciona el tema de los voluntarios, del registro? ¿Cómo lo vais a coordinar vosotros con el ayuntamiento? Cuéntanos un poco cómo funciona este tema. Bueno, yo lo primero que te quiero decir es que nosotros formamos parte del ayuntamiento, es decir, yo soy un funcionario del ayuntamiento, nosotros pertenecemos al Servicio Municipal de Protección Civil y nosotros, el ayuntamiento, tiene una agrupación de voluntarios. Es decir, somos dos cuerpos distintos que formamos parte de la Protección Civil, pero que cada uno tiene unos ámbitos distintos. El tema del voluntariado nosotros lo organizamos como parte del Servicio Municipal de Protección Civil. Tenemos una jefatura, que es el señor Antonio Angulo, que es el jefe de los voluntarios de Protección Civil. Con el tema del coronavirus, el ayuntamiento lo que hace es, en España, cualquier persona puede participar en todos los temas de autoprotección y una de las vías es a través de las agrupaciones locales de voluntarios de Protección Civil. Entonces, claro, nosotros habitualmente cuando una persona quiere inscribirse en la agrupación de voluntarios, lo que hacemos primero es tener una entrevista con él, cara a cara, cosa que ahora no se puede hacer. Claro. Hablamos con él, vemos qué es lo que quiere hacer, le explicamos nosotros cómo funcionamos, qué es lo que estamos haciendo y si él está conforme con lo que hacemos y cómo lo hacemos y él puede prestar esa ayuda, pues entonces espera un tiempo a que sean un par de personas y pasan un test psicológico. Esto ahora tampoco lo podemos hacer. Claro. A partir de ahí, ellos están con nosotros una serie de meses y están como aspirantes a voluntarios de Protección Civil. Cuando el IBASPE saca los cursos para promocionar de aspirante a voluntario, van al curso, lo hacen y a partir de ahí ya son voluntarios de Protección Civil con nosotros. Ellos vuelven a hacer otra vez otra solicitud al ayuntamiento, porque todo esto se hace a través del registro de entrada del Ayuntamiento de Vila-real. Pues ellos ya son voluntarios y empiezan a tener ya otro tipo de servicios. En un principio siempre están tutelados, cosa que ahora no se puede hacer. Y entonces, pues claro, el ayuntamiento una forma de poder hacer que ese derecho que tienen todos los habitantes de Vila-real de poder participar en todos los temas de autoprotección, lo hacemos a través de un registro. Muy bien. ¿Para qué nos sirve el registro? Yo, si me lo permites, voy a hacer un poco de historia de un hecho que sucedió, que nos acordaremos todos y que pienso que es bastante ilustrativo. Es el tema de lo del Chapapote. Muy bien, os acordaréis todos de aquello. Fue pues una embarcación gigantesca, un petrolero, se rompió, se hundió, empezó a tirar petróleo y las costas de la parte norte de España pues se quedaron llenas de petróleo. Así es. Muchísima gente quería ayudar, muchísima.
Nosotros nos enteramos incluso de gente, de grupos, de autobuses que estaban fletados aquí en Villarreal para ir allí. Pero por nuestras manos no pasó absolutamente ninguna información de esta. Es decir, la gente se reunía, entre ellos decidían, pues vamos a ayudar, porque en Villarreal la gente quiere ayudar a las cosas. Pero claro, lo hicieron de forma personal, altruista, pero personal, sin ningún tipo de organización. Fueron allí y allí se encuentran con problemas. Primer problema, ¿qué hacemos con estas personas? ¿Qué formación tienen? ¿Cómo vamos a trabajar con ellas? ¿Qué es lo que están haciendo? Ante la imposibilidad desde las administraciones de poder coordinar tantísima gente que de golpe, el mismo día, el mismo segundo, te aparecen por las calles para poder ayudar en lo que haga falta, nos encontramos con que la administración tiene primero que organizarse, crear grupos, ver qué conocimientos son los que tiene cada uno y a partir de ahí podemos empezar ya a trabajar. Con este registro lo que estamos intentando es, antes de que tengamos necesidades reales, porque de momento los servicios ordinarios van cubriendo, ronroneando las cosas bien, es decir, no estamos todavía en una situación catastrófica. De momento los servicios ordinarios siguen funcionando y funcionan bien, pero lo que pasa es que esto va a más. Entonces nosotros lo que hacemos es organizarnos por grupos según el tipo de colaboración que puede prestar cada uno. A través de este registro lo que conseguimos es, primero, que los voluntarios no actúen, pero nosotros les llamamos colaboradores. Para nosotros los voluntarios son los voluntarios de Protección Civil o los voluntarios de Cruz Roja, y las personas que se están inscribiendo ahora en este registro, para nosotros, a nivel interno del servicio municipal, son colaboradores, para no mezclar conceptos. El voluntario es uno que ya sabe qué es lo que tiene que hacer y el colaborador es una persona que le tenemos que dar formación primero y que luego van a colaborar en lo que pueden. Por ejemplo, nosotros en la actualidad, a mí hoy concretamente, me han llamado tres señoras que quieren hacer mascarillas porque ellas tienen tiempo, tienen habilidad, quieren hacer cosas, pues vale, hacemos un grupo con ellas y cuando nosotros vayamos a necesitar algo, pues cogemos y les decimos. Lo que no puede ser es que la población vaya por un lado sin organización de ningún tipo, porque luego eso nos genera otra serie de conflictos. Tenemos personas que tienen muy buenas ideas, pero que hace falta una organización previa. Si todas las personas que quieren participar se inscriben en este registro, lo que conseguimos es, primero, que allí cada uno nos dice en qué quiere participar. Con lo cual ya tenemos una primera organización hecha, y es que tenemos ya grupos para hacer actividades concretas. Si después, cuando ya empezamos a tener contactos con ellas, por supuesto, telefónico. Porque os quiero recordar que el tema de la distancia es uno de los mejores sistemas que tenemos en la actualidad para poder pelear contra el COVID, contra este virus, contra este coronavirus. Entonces, lo que necesitamos sobre todo es que la población se dé cuenta que más importante que ayudar es ayudar en lo que hace falta. Necesitamos saber qué es lo que hace falta para que la población pueda ayudar en las cosas que nos hace falta. Si cada persona está haciendo una cosa distinta, con toda la buena fe del mundo, sin darse cuenta, puede crear otra complicación más que desde la administración no hemos calculado que puede suceder. Y voy a poner un ejemplo típico. La semana pasada hubo un vídeo de estos virales que decían que se iba a declarar estado de alerta, que iba a ir la unidad militar por las calles, que no podría pasar ni Dios, era mentira. Pero bueno, ¿la gente qué hace? Va y compra. Los supermercados, que venden mucho, ¿qué es lo que hacen? Pedirle a sus proveedores que traigan más mercancía. Y esto es una rueda que se va complicando. ¿Por qué? Porque luego esa mercancía no se vende. La estamos tirando. ¿Por qué no se vende? ¿Por qué? Porque ha habido un boom. Las empresas poco a poco van aumentando sus estocajes porque la gente sigue comprándolas y lo que no puede ser es que vean los estantes vacíos, porque entonces sí que se genera alarma. Y todo esto sucede porque las personas no tenemos una formación adecuada para este tipo de situaciones. Por eso es necesario que desde la administración digamos claramente, primero, que hay que mantener la calma. Que esto es una situación complicada para todo el mundo, pero que de momento lo estamos haciendo bien, que lo estamos dominando. No hay por qué tener histerismos de ningún tipo y lo que hay que hacer es ser organizado. El tema de que por las calles no tenga que ir nadie. ¿Cómo es posible que en estas fechas aún nuestra policía local tenga que denunciar a alguien? Porque está en la calle, porque tiene que estar en la calle. No se dan cuenta la cantidad de personas que a lo mejor mueren por culpa de que él ha salido por la calle. Porque una sola persona puede contaminar a muchísimas personas y de hecho ahí vemos los picos que hay. Pero todo esto se está haciendo cada vez mejor.
A medida que vayamos teniendo más problemas, pues será cuando empezaremos a utilizar a los voluntarios que vienen porque quieren prestar su ayuda. Pero lo vamos a hacer desde la organización, porque si no, sin querer, podemos generar otras nuevas complicaciones. El tener un registro nos da dos facilidades. La primera, que las personas saben que si les necesitamos, les vamos a llamar. Y la segunda, que nos están haciendo una criba primero, que es saber en qué es lo que van a poder participar. Antes de que les necesitemos, nosotros hablaremos con ellos. Veremos qué es lo que pueden y lo que no pueden hacer. Y dentro del mismo tipo de tareas, veremos qué personas pueden hacer unas cosas más especializadas o menos especializadas. De esta forma, salimos todos ganando. Primero, conseguimos que las personas no actúen de forma libre, porque eso genera otra serie de complicaciones, porque no conocen los procedimientos. Y luego lo que conseguimos también es que las personas, cuando se les requiere, conocen ya de antemano qué es lo que van a hacer. Se les van a colocar una serie de personas que les van a dar las instrucciones correctas. Se va a tener todo organizado, se van a tener hojas de ruta, se van a tener misiones, se van a tener una serie de cosas si hace falta. Y si no hace falta, con esta enfermedad lo que tenemos que hacer es tener claro que lo más importante es no contagiar. Para no contagiar lo que tenemos que hacer es estar en casa. Si tenemos que salir, tiene que ser salir por algo. Y si tenemos que ayudar a otras personas, tiene que ser primero porque podemos. No porque queremos. Si queremos hacer una cosa, pero no sabemos hacerla, la vamos a hacer mal. Y en estas situaciones no podemos cometer errores. Tenemos que remar todos en la misma dirección y todos tenemos que ir al mismo sitio. No sé si me he emocionado un poco. Es muy interesante lo que nos estás comentando, sobre todo por el tema de organización, porque si no se pueden derivar a otros problemas, aunque la voluntad sea buena. Pero has hablado también de identificar lo que más hace falta y a partir de ahí trabajar. A día de hoy, ¿qué es lo que crees tú que más falta hace? Bueno, a día de hoy, como te he dicho antes, nosotros con los servicios ordinarios estamos haciendo ya cosas. Ajá. Ahora lo que necesitaríamos serían tenientes coroneles que sepan organizar cosas. ¿Por qué? Porque es la necesidad real que tenemos. Es decir, lo que necesitamos es, primero, que la población, a quienes tienen que hacer ese tipo de organizaciones, no les den más trabajo del que hay. Es decir, policía local la policía local en general es un ente que ellos saben organizar, porque están acostumbrados, pues date cuenta, una cosa tan tonta como una carrera ciclista que nos corta Villarreal de media a media. Eso necesita una organización tremenda. Se necesitan un montón de reuniones. Pero si ahora la policía, en lugar de poder estar haciendo esa organización, tiene que estar en la calle porque las personas no son conscientes de que no pueden estar en la calle, dejamos de hacer una serie de cosas porque tenemos que hacer otras. En la actualidad, necesidades reales para la persona de a pie no existen. Existen necesidades, por ejemplo, se habla mucho de las mascarillas. Hay muchísima gente a la que nunca le podremos dar suficientemente las gracias porque hacen mascarillas. Vamos a ver. Las mascarillas son necesarias para los médicos. Las mascarillas son necesarias para aquellas personas que están trabajando con el público. Para la gente en general, las mascarillas no sirven para nada. Usted lo que tiene que hacer es guardar la distancia de seguridad. Eso es. Si guarda la distancia de seguridad, usted no se va a contagiar. Las mascarillas no le van a evitar el contagio. Si usted entra en contacto con el coronavirus dichoso, lo que tiene que hacer es lavarse las manos, porque mientras las manos no se las ponga en la cara, usted no se va a contagiar. Todas estas cosas hay que tenerlas muy claras. Lo que funciona es el confinamiento. Si no tienes más remedio que salir del confinamiento, e incluso dentro del confinamiento, la distancia. Y luego la higiene. Y dentro de la higiene, específicamente, la higiene de las manos. Hay un montón de vídeos en el que se está explicando cómo se tiene que utilizar el agua y el jabón. Es el mejor producto que hay. Agua y jabón, problema que tiene, de 30 a 60 segundos. Pero es lo mejor que hay. Con eso el virus no se salva. Con las demás cosas son más rápidas, pero es más difícil, tienes que tener cierto entrenamiento para lavarte bien las manos, pero con agua y jabón, a poco que te las hayas lavado un par de veces, ya tienes suficiente. Sí. Es decir, hay que quitar los bulos que existen para que la gente sea consciente de qué es lo que hay, y de esa manera no entramos en unas crisis mayores. Hace 2 semanas hubieron
ventas masivas de miles de cosas. Yo no sé la gente dónde tiene que tenerlo. El tema de los rollos de papel. Sí. Un almacén. En las redes nuestras de Protección Civil es que es una cosa increíble. Tú dices, bueno, pero ¿y la gente qué hace con tanto papel? Sí. No soy capaz de comprender qué es lo que sucede con el papel higiénico. Sí, porque no es que estemos desabastecidos. Es decir, yo creo que nadie se ha quedado sin papel higiénico en casa. Ni nada. Yo suelo tener siempre rollos, pero no tengo ahora más que tenía antes. Lo normal. Y así es como tenemos que funcionar. De esa manera nunca vamos a estar desabastecidos, pero en cuanto hayan personas que hagan acopio, yo estoy voy a comprar cuatro cosas, pero veo que todos van con las cestas llenas a tope y digo, ostras, claro. Los humanos somos así, los humanos somos de manada. Y tú ves que los que hay alrededor tuyo están comprando 1000 toneladas y dices, ¿por qué? ¿No? Por lo menos media tonelada, claro. Porque si no, tú eres diferente. Claro, es verdad. Tenemos que entenderlo. Sí, y esto es lo que no puede ser. Cada uno tiene que poner su grano de arena. Su grano de arena es que formamos parte de una sociedad y que la sociedad va a funcionar bien junta, no con individualismos. Tenemos que funcionar todos juntos. Y las instrucciones tienen que ser las mismas. Y todos tenemos que tener las mismas instrucciones y debemos acatarlas. Porque si no, aunque estuviéramos haciendo bien las cosas, si la gente no cumple su parte del trabajo, el tema va a funcionar mal. Tenemos que hacer todos lo posible para que esto funcione bien. Y si todos hacemos nuestra parte del trabajo y la administración lo está haciendo mal, lo veremos y lo podremos modificar. Pero si no lo vemos porque la gente no cumple con las normas, no sabemos si nuestro protocolo funciona bien o funciona mal porque la población no hace lo que estaba previsto en ese protocolo. Luego todos tenemos primero que tener tranquilidad. Para la inmensa mayoría de la gente que se contamina, esto es una gripe más. ¿El problema cuál es? Que si tenemos problemas pulmonares o somos adultos, tenemos mucho más riesgo. Pero para la inmensa mayoría de la población, esto es una gripe. Luego no nos asustemos tanto, guardemos distancia, tengamos higiene, mantengamos la calma y esta sociedad va a funcionar. Y vamos a funcionar bien. Y aquí en Villarreal las cosas se están haciendo muy bien. Entonces, tengamos todo el mundo calma, hagamos vida normal dentro del confinamiento que tenemos, guardemos la distancia, higiene, y con esto saldremos todos bien de aquí. Pues Ismael, nos quedamos nuevamente porque me emociono. Nos quedamos con ese mensaje, yo creo que es la clave, ¿no? Tener normalidad y que lo estamos haciendo bien y sobre todo eso, ¿no? Desde la administración, vosotros y el ayuntamiento y Cruz Roja también creo que está implicado, ¿no? Protección Civil es un servicio municipal y luego tenemos como voluntarios pues a los voluntarios de Protección Civil y a los voluntarios de Cruz Roja, que son los que en este momento están actuando de esto. Hay otros municipios, otras ciudades grandes que tienen unas organizaciones paralelas. Yo creo que eso es un error. Las cosas se tienen que centralizar. La administración ya tenemos una organización previa para poder centralizar todo este tipo de cosas. Cuando cada uno va por su lado, las cosas al final generan más conflictos que dan soluciones. Yo pienso que la gente tenemos que hacer caso a la administración en la actualidad y esperar que todo esto pase lo más rápido posible. Muy bien. Ismael, muchísimas gracias por estar aquí con nosotros. Interesantísimas las cosas que nos estás contando. Estaremos en contacto para cualquier novedad que pueda surgir. Pues muchísimas gracias por la colaboración que vosotros estáis prestando, ya que la comunicación es una de las cosas más importantes que tenemos, el que vosotros filtréis las cosas como se tienen que hacer y indiquéis que muchas de las cosas que se están diciendo son falsas, eso es muy importante. Eso puede llegar a ser lo que haya de diferencia entre 1000 muertos y ningún muerto. Muchas gracias, Ismael. Gracias y ánimo y venga, a trabajar. Mucha fuerza y ánimo a todos los voluntarios de Protección Civil. Muchísimas gracias a vosotros. Un abrazo, Ismael. Hasta luego. Hasta luego. Interesantísimo todo lo que ha dicho. Perdona que me emociones, ¿no? Pero es que fa falta emociones y falta explicarles coses bé, ¿eh? Fa falta explicarles coses bé perquè és veritat. Molta gent, ara que és la vena solidària, però hi ha que anar per un camí, no anar per diversos camins. I això és el problema, ¿no? Si anar per diversos camins serà un descontrol. Hi ha que anar per un camí. I el camí pel que anem tots, perquè si anem per 5 camins, pues és un caos. Sí, ho puc dir més alt, però més clar. Jo crec que no se pot dir. O sigui, Ismael ho ha deixat molt, molt clar a tots, sobretot això, perquè si no actuem com cal i tots a una, poden sorgir nous problemes, noves problemàtiques que en principi no havien comptat amb elles i pot perjudicar encara més aquesta situació. O sigui que un control, sobretot fent cas a les autoritats i als qui saben de tot això.
Seguim, Marta, en sí, este programa, sí. Perquè tenim moltes coses que tractar, perquè parlem moltes voltes del dia 1, veritat, nosaltres? Sí. Del dia 1, el dia 1, el dia 1 que quan passa tot això, tot molt això. Bé. El problema és que el primer dia 1 que ve és el dia 1 d'abril. Sí, vale? I què passa, el dia 1 d'abril? Que se canvien els cotxes de lloc. Molt bé. Però tenim este avís de l'Ajuntament de Vila-real de els canvis de cotxe. Què passarà este dia 1 d'abril? L'hem de canviar el cotxe? No hem de canviar el cotxe? L'hem de deixar on estava? Ahí tenim, mira, informació important. Diu que amb motiu de l'emergència sanitària per la Covid-19 queda suspès el canvi de parament mensual i quinzenal dels cotxes en els carrers on s'alterna l'estacionament d'un costat i a l'altre del vial. Per tant, l'1 d'abril no hauràs de canviar el cotxe de costat. Pel teu bé, pel de tots, queda la casa. Ajuda'ns a combatre el virus. Per tant, ens quedem en esta informació important de l'Ajuntament de Vila-real, que l'1 d'abril no s'ha de canviar el cotxe, que el deixem on estem estacionat i no el toquem. Ja l'1 de maig ja veurem el que passa. Clar, clar que sí. Que segurament tampoc, perquè l'1 de maig no ja, estarà en el mes que toca. I per tant, serà en juny, quan ja haurà de canviar-lo. Correcte. I si n'hi ha gent que pel que siga pues, té que anar a treballar, que sí que mou el cotxe, pues, pues, quan torna, que el deixa al mateix lloc. Que el deixa al mateix lloc on estava. O sigui que no hi ha canvi de voreres, en aquest cas, per a canviar l'estacionament del cotxe el proper mes d'abril. És una pregunta que jo crec que molts en casa igual s'estarien fent. Pues sí, ara pues què sí. Fem? Estem en casa, no podem eixir, igual baixa a canviar el cotxe. Si en aquest moment també passa la policia, li pot dir on va vostè? On va vostè? Sí, o sigui sí. Que a canviar el cotxe. Sí, claro, a canviar el cotxe. O sigui que no se preocupen. No tenim que canviar el cotxe de costat el proper dia 1. I més novetats també, Miguel, que ens arriben en qüestió també d'un altre canvi normatiu important sobre el nombre d'ocupants que poden anar en un vehicle. Ho fica al BOE d'este 25 de març. Bueno, abans d'això sí. Tenim una altra informació de l'Ajuntament. Sí, vale. Sí. Que jo ja me l'havia saltat, sí, no? No passa res. Diu que davant la preocupació i interès manifestats... Companys, si podem ficar la foto sí, i la llegim. La sí, la veiem. Ahí està. Interès manifestats per la ciutadania sobre l'afecció de la pandèmia a Vila-real. L'Ajuntament advertís que la gestió de la informació sobre contagis de coronavirus a la Comunitat Valenciana correspon a la Conselleria de Sanitat, que són els informes que cada dia es llegim així a tots vosaltres. I que l'Ajuntament de Vila-real no està autoritzat a divulgar aquestes dades. Ajuda'ns a combatre el virus. Quedem en casa, que complim les restriccions de l'estat d'alarma i extremar les precaucions. Per tant, així està. La gestió de la informació de contagis correspon a la Conselleria de Sanitat, que també és la que s'encarrega de gestionar tots els hospitals. Per tant... Ho hem dit moltes vegades així. De fet, els únics informes que a nosaltres ens arriben sí. Oficials és de la Conselleria de Sanitat, que és el que nosaltres pues, els comuniquem cada dia així per a mantenir els informats. O sigui, que no criden a cap ajuntament ni a cap altre departament perquè no els van a donar informació perquè no estan autoritzats. Sols la Conselleria de Sanitat. Marta, ara sí, seguim parlant de cotxes. Seguim parlant de cotxes. El que comentava en el BOE d'este 25 de març, un canvi important sobre el nombre d'ocupants que poden anar en un vehicle, perquè ja ens havien dit que sols podia anar una persona. Pues ara el BOE diu que el transport públic, privat complementari i particular de persones en vehicles de fins a 9 places, inclòs el conductor, dut a terme en el marc dels supòsits de desplaçaments autoritzats en l'article 7 del Reial Decret 463/2020, de 14 de març, en els quals haja de viatjar més d'una persona en el vehicle, respectarà que vagi com a màxim una persona per cada fila de seients, mantenint-se la major distància possible entre els ocupants. És a dir, des d'aquest moment, des de ja mateix, quan a l'ocupació de transport públic, privat complementari i privat particular, un vehicle de fins a 9 places, inclòs el conductor, només podrà anar ocupat per una persona en cada fila de seients i en diagonal, important. Això espera mantenir aquesta distància de seguretat entre ells. O sigui que pot anar el conductor... I després, darrere, al lloc del copiloto. N'hi ha que ficar-se sempre en diagonal. I en el cas del transport públic, igual, hem d'agafar aquestes mesures. Sempre, per cert, en vehicle privat que estiga justificat. Això sí, correcte, això sí. No canvia. Que estiga justificat. Jo entenc que per anar a la compra, per exemple, no poden anar les dues persones, perquè per anar a la compra ja van dir que només era una persona. Una persona, per tant, sí. Aquesta no valdria per anar a la compra, per exemple. Dic, no, anem dos en el cotxe, però no, un en conductor i l'altre en diagonal. No, perquè no és una causa degudament justificada anar a la compra
dos persones, una persona sí, evidentemente, pero dos no, claro. Uh-huh. Per tant, però jo entenc que serà per a, sobretot per a enfocada al treball, no? A lo millor, uh-huh. si dos treballa, no sé, has d'anar a algun lloc en més de dos, un treballador i han d'anar dos treballadors que no valgen en dos cotxes, claro, en un mateix lloc de treball. Uh-huh. Entenc, i altres coses, a lo millor transportar algun malalt o alguna persona en risc o algun xiquet, xicotet, que, bueno, xiquets, xicotets no, perquè no han deixat de casa. No han deixat de casa, clar. Entonces, bueno, això... Sempre no hi ha a veure excepcions que sí que poden estar justificades, perquè també, igual si tenim, no xiquet, però a lo millor un adolescent que... O algú també que no se pot quedar a soles en casa pel motiu que siga, pues en aquest cas sí que estaria justificat. I també, per a si has de portar-lo al metge a qualsevol cosa. Després també he de dir que si algú també té dubtes, més que nosaltres, el seu aclarirà la pròpia policia local de Vila-real, que per cert, si l'escriu pel Facebook, que també poden trobar sí. Totes aquestes recomanacions i aquests nous paràmetres, no, que estem així en dia a dia, si els pregunten coses ahir, la policia local de Vila-real contesta i sol contestar prou ràpidament. La veritat, perquè ahir, per exemple, una dia, però és que anem al treball i hi ha una xica que no té cotxe. Uh-huh. Aleshores, podem anar, no podem anar? Pues mira, en aquest cas jo crec que sí. Jo crec que també està justificat. Anien a un mateix lloc de treball uh-huh. i les dues en el mateix certificat del lloc de treball. Correcte. Per tant, correcte. Sí. En el cas de que anaren dos en el cotxe, clar, uh-huh. i a tres ja no. Clar, no, tres seria, jo crec, un poc complicat, sobretot perquè no se manté ixa distància de seguretat, és sí. impossible. A no ser que sigui un cotxe gran, també, perquè hasta 9 places... Claro, a lo millor 3 sí que hi va una en cada fila, que és el que està dient el BOE. La notícia és una per cada fila, claro. Per tant, si n'hi ha 3 files, pot anar el conductor, així i en diagonal. Ahí sí. Potser, sí. Ahí sí. Potser. Però seria un cotxe gran. Claro. Doncs sí. El xicotet no val. Claro. Bueno, seguim en més coses, perquè en tots aquests programes que teníem per davant ja teníem ganes de parlar amb el president de la Diputació de Castelló, José Martí, que el tenim a l'altra part del telèfon. José Martí, què tal? Bon dia. Hola. Sí, com estàs? Al poble, estic a Sueras. T'has Sueras. Que és l'alcalde de Sueras. Sí. Mm-hmm. I així un poc, pues, bueno, preocupats per tot el que està passant mm-hmm. i també, no, pues, en ganes, no, de que passi i de que tot vagi endavant. I ahí mm-hmm. estem intentant que la Diputació ajudi als ajuntaments en eixa tasca. Mm-hmm. Mm-hmm. Doncs sí, i Sueras també, a més, que vam conèixer també eixa... I ser cas, no?, d'un veí o veïna sí, per coronavirus. Sí. Com s'ha viscut tot això a la població de Sueras? Pues sí, ja supondreu, no?, que els pobles que són menuts, no?, mm-hmm, pues, qualsevol episodi d'estos encara s'accepta més directament, perquè, pues, bueno, ens coneixem tots, a més claro. La persona era una persona, pues... molt coneguda, sí. No? Molt amic de tots, li agradava molt pues, compartir i la guitarra i, sí. i el dia abans jo vaig tindre ocasió inclús de parlar amb ell per telèfon, no? I estava bé, no? Però pareix que en alguns moments la infermetat, és veritat que ell també tenia una malaltia prèvia important, sí. I va ser, no, pues un col molt, molt fort, molt però des d'aquest moment no n'hi ha hagut més contactes. Nosaltres mm-hmm. estem fent tota una sèrie d'actuacions també per fer com estan fent tots els ajuntaments, no, els nostres serveis socials, i d'així ho vull que agrair, perquè estem fent tot un servei d'atenció a domicili, tant de dur el menjar a aquells persones que estan, que són majors o estan, són persones de risc, no? Dur la compra, les medicines, etc. Tot en la finalitat de que, com diu el govern i la Generalitat i tots, no s'eixca de casa i puguem ja d'una vegada pues, arribar a ese pico, no? I que el virus vagi remitint. Uh-huh. President, què tal? Bona nit. Dia abans que esteu en contacte permanent, suposo, en els ajuntaments. No sé quines són les preocupacions que ha detectat dels ajuntaments i quines són les peticions que vos fan a la Diputació.
Sí, efectivament, no, com dius, i la definició esta que tenim, no, de la Diputació com a Ajuntament d'Ajuntaments, pues, en estos casos se té que fer, no? Se té que concretitzar i dur a la pràctica d'una manera molt especial. Mira, per un costat, nosaltres el que intentem és el tema que és ja urgent, no, del material de protecció. Mm-hmm. En eixe sentit, hem estat continuant i constantment fent gestions en empreses nacionals, inclús també conjuntament amb la Generalitat, en empreses de fora, no, de Xina i de més, i esperem a final de setmana o principi de la setmana vinent tindre també un enviament, no, que ens arribi i que puguem també ajudar a la Generalitat a la distribució, en aquest cas, no per a el personal sanitari, sinó per al personal dels serveis socials que està treballant en l'Ajuntament. Mm-hmm. I això és una línia que ens ha ocupat. Jo des d'ací vull que agrair molt especialment, no, al servei de contratació de la Diputació, perquè ja sabeu que ha sigut especialment difícil, no, que les empreses te pogueran subministrar, però ja tenim ahí pedidos fets i crec que molt pront podem procedir a la seva distribució. I mm-hmm. després una altra idea també que ens oriente és el donar liquidez als ajuntaments. Ja sabeu que això canviarà molt, no? Canviarà els nostres pressupostos, no? I canviarà moltíssimes coses. I avui, precisament, ja ho anunciem, anem a introduir una línia de 5 milions d'euros per als ajuntaments, que hem aconseguit mitjançant tornar a donar als ajuntaments la possibilitat de que sol·liciten la recaptació. Saps que una de les ajudes més grans que fa la Diputació als ajuntaments, pràcticament a tots els de la província, és fer la recaptació de la contribució. Sí. I que els ajuntaments a principi d'any poden sol·licitar l'avançament fins al 75%. Uh-huh. Bueno, ixe pla, ixe termini ja s'havia acabat. Bueno, pues ara ficarem 5 milions d'euros més per a que els ajuntaments que no ho hagueren sol·licitat puguen tornar a sol·licitar-ho, o si van sol·licitar però no van sol·licitar en la quantitat màxima, poder també arribar ahí en una quantitat, sempre que també la liquidesa de la Diputació ho puga permetre, però hem vist ahir que 5 milions d'euros sí que se podien de nou ficar per a que arriben als ajuntaments. La idea és donar ixa liquidesa als ajuntaments per a que després els ajuntaments també ajuden a la seva ciutadania. Claro. Mm-hmm, clar que sí. President, precisament ahir va poder tindre una reunió per videoconferència amb el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig. Conta'ns quin és el resum del que van parlar. Sí, efectivament, no? El president de la Generalitat, no, va tindre, no, eixa delicadesa de, segurament, davant de tantes qüestions que té, pues, tindre eixe contacte directe en mi, que en definitiva és en la província, no, i és en els ajuntaments de tota la província. Pues precisament en ell una de les qüestions que també més vam insistir i ell va tindre, no, pues, molt d'interès per veure la possibilitat de que realment s'arbitre és el fons de cooperació local. Sabeu que la Generalitat dona, no, un fons de cooperació a tots els municipis. El que passa és que el fons de cooperació enguany no està encara publicat en el decret per a que se puga dur a terme. Ja no tan sols per el pagament per part de la Generalitat, sinó que
també nosaltres, la Diputació de Castelló, enguany hem doblat ixe fons i vindrà per part de la Generalitat i vindrà també per part de la Diputació. Llavors, jo el que vaig insistir davant del president de la Generalitat és que es publique el decret i la Diputació sí que podria passar immediatament una vegada tinga la possibilitat de fer-ho mitjançant la publicació del decret a també injectar aquesta quantitat important de diners a l'Ajuntament. El president va prendre nota, va dir que el més prop de possible ho duria al Consell i a veure si realment per aquesta altra línia també pot arribar aquesta fons de financiació, de liquidesa als nostres ajuntaments. I bueno, i el que també, no, de manera general, pues donar ànims, no, dir que hem d'estar tots ahí complint, no, les directrius que se's donen des de la conselleria. És veritat que tenim que, ja sabeu que ja s'ha prorrogat l'estat d'alarma, no, ahir se va aprovar i que pot ser llarg este període, però si estem units necessàriament anirem endavant. President, li volia preguntar jo també per com estan els veïns i veïnes dels pobles d'interior de la província de Castelló, si tenen algun problema d'abasteciment de productes, de la compra, de medicaments, també productes de prevenció. No sé com creus que estan ells. Sí, sí, sí. Pues mira, no, el que és, i me pareix que és una qüestió fonamental, no? Que la cadena alimentària no es trenque. I nosaltres, com es deia abans, no, el que ens arribava més era la preocupació esta sobre el material de protecció, sí, que anem a veure si pront podem ajudar. Ahir està també la Generalitat, com no, inclús ahir també des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies també hi ha un interès, no, en fer arribar aquest material. Nosaltres, i també, no, ho haureu vist segurament avui en premsa, una altra línia d'actuació que es pareix molt interessant també és que anem a fer mitjançant el Servei de Protecció Civil que té la Diputació la distribució de medicines als malalts de càncer. Ah, molt bé. Perquè, efectivament, no, per a fugir, no, de la possibilitat de contacte i tal, pues alguns malalts no baixen en la periodicitat que es baixava abans, i des de l'Hospital Provincial, conjuntament en el Servei de Protecció Civil de la Diputació, també s'ha establert un sistema de distribució de medicaments per als malalts del càncer de tots els pobles de la nostra província. D'igual manera, i ho estem fent allí on se detecte algun cas, també sabeu, ho van fer en Toga, ho van fer així, en Sueras, ho van fer en Tales. Els ajuntaments que ho sol·liciten, també el servei de bombers procediran a la desinfecció de les zones públiques del municipi. Saps que la unitat militar d'emergències no arriba a tots els indrets, però nosaltres, des del servei de bombers i sobretot també per als pobles d'interior, per als pobles menuts, també arribarem en els bombers per procedir a eixa desinfecció. En definitiva, pues, estar atents al que ens sol·liciten i mirar en els nostres recursos la possibilitat de contestar el més ràpid possible. Doncs sí. President, i de tot aquest material que ha arribat aquesta setmana de Xina, en aquest avió que vèiem aterrissar a Saragossa, després portaven el material per a la seva distribució, ací a Castelló també ha arribat, però no sabem exactament si a hospital, a residències de majors, sabria explicar-nos vostè això? Bueno, pues en veritat això seria més tema de la Generalitat. En aquest cas, el director territorial de Presidència, que és Adolf Sant Martín, segurament vos podria donar més explicacions. Jo el que tinc entès és que aquest material, sobretot era per al personal sanitari, que sabeu que en aquest sentit és el preferent, i des d'ací n'hi ha que recordar, no, que són els que estan en aquesta primera línia de batalla i que aquests aplaudiments de tots els dies a les 8 es tenen més que merescut i són
la prioritat absoluta. I a partir d'ahí també era per a les residències de la tercera edat, que també sabeu que dissortadament el virus, no, està en esta part de la població especialment vulnerable i tan volguda per tots, que són els nostres majors, està sent, no, especialment virulent. Entonces, i aquestes eren les preferències. Molt bé, molt bé. President, quin missatge li donaria a tots els veïns i veïnes que ens estan veient per a aquests dies de confinament a casa que ens queden encara? Mira, jo ahir precisament en un periòdic local escrivia un article, no, i un poc per donar aquests ànims, dia raons per a l'optimisme. I és així, no? Jo me pareix que la preocupació està ahí, però hem de ser optimistes perquè tenim, i sortosament, i moltíssimes vegades, no, al llarg de la història de la humanitat, davant de grans pestes i tal, no hem tingut el que ara nosaltres tenim, no? Que és un servei de salut, no, universal, preparat, tècnicament molt, molt competent. Llavors tenim que ser positius, n'hi ha raons per a l'optimisme, i eixirem endavant. La veritat que si eixirem endavant, no, en el menor nombre de perjudicats, no, pues, seria el millor, però eixirem endavant. I sobretot me pareix que és importantíssim fer arribar a la població que tots podem ajudar a això, i ajudar és fer el que diuen les autoritats sanitàries que hem de fer. Per això, no, tots els que puguen, no, quedar-se en casa, seguir aquestes instruccions. A mi me pareix també fonamental, no des de les xarxes, perquè, clar, tots estem en casa, sí, i sí, la possibilitat de connectivitat que tenim ara, pues, és algo que no havia existit mai tampoc, sí, al llarg de la història de la humanitat. Sí. Bueno, pues, utilitzar les xarxes per a bé, no? No, no difundir bulos, no? Perquè això de dissortadament el que fa és anar enrere i no anar endavant. I en ixe sentit també, pues, el estar en casa i el que jo he dit també en alguns moments, no? Jo me pareix que este estar en casa pot servir-nos també, ja saps que jo vinc del món de la filosofia, no? Pot servir-nos també per a reflexionar, no? Per a reflexionar i valorar realment totes les coses que tenim, i que a lo millor tal volta l'estrès diari, no? I la quotidianitat no es deixa, no? Valorar realment que tenim. I ara se parla molt, no, en psicologia, pressupost de resistència, però després d'un altre terme que es diu resiliència, no? És a dir, no tan sols resistir, sinó després eixir d'eixa resistència amb més força, amb més ganes de viure, amb més vitalitat, eixir un poquet més un poquet més savis, no? Un poquet en més experiència acumulada, no? Un poquet més savis i un poquet millors, no? A lo millor esta estada en el domicili ens podia servir també per a eixa reflexió. Doncs sí, ens quedem en aquest missatge, president. Per cert, ara els plenaris, una última coseta, els plenaris de la Diputació de Castelló continuen, se suspenen, de quina forma se realitzaran? Molt bé. Pues t'explique, perquè de fet una de els nostres principals objectius va ser precisament organitzar els serveis de la Diputació. Saps que tenim a quasi 600 persones. Al dia d'avui el 90% està en casa, en teletreball. Ixa organització, no, de tot este personal, i també des d'ací donar les gràcies, no, al diputat de Recursos Humans, Santiago Agustí, i a tot el personal de Recursos Humans, que ha possibilitat que la institució no pare, que la institució continuï endavant, se continuï gestionant, però en el 90% del personal en sa casa, no? I a partir d'ahir continuar donant ixe servei
que tan important és, perquè contínuament pues, la Diputació en el servei al servei als municipis, no? de el CEPAM i demés, pues, continua estant actiu. Entonces, en eixa línia hem de continuar. Però me preguntaves, en eixe sentit, la pregunta era per... Els plenaris. Ara, com s'organitzarà, no? Com se faran? A partir d'una vegada organitzada el nostre personal, uh-huh. Vam tindre reunió en el dimarts de la Junta de Govern i el proper ple que tenia que tindre lloc el dimarts que ve, uh-huh. l'hem suspès perquè no n'hi havien les condicions de seguretat mínimes per a fer-lo en condicions. Uh-huh. I via telemàtica encara no era possible. Vale. També altres institucions, no? Com la Diputació de València o grans ajuntaments, també han fet el mateix. Uh-huh. Però això no suposa que parem la nostra activitat. I en aquest sentit també hem adquirit un nou sistema de videoconferències, uh-huh. i el que farem seria continuar en la Junta de Govern i en comissions informatives si realment uh-huh. hi ha assumptes que requereixen la convocatòria, però fer-ho ja a partir de l'altra setmana per via uh-huh. telemàtica, que ens diuen uh-huh. els nostres informàtics i del Servei d'Innovació que sí que seria possible. Es tracta, per supost, de continuar endavant, no?, en la institució, però guardant sempre les mesures de seguretat que siguin precises. I que avui en dia en la tecnologia se pot fer de tot, així que anem a gastar-ho, no?, també. Sí, no? Una de les qüestions que segurament i dissortadament, no?, servirà això per a desenvolupar el teletreball. Sí, i vosaltres sabeu també que nosaltres en la nostra lluita contra la despoblació estàvem molt interessats en desenvolupar el sistema del teletreball, perquè perquè no podem pensar, no?, de que es pot viure en l'interior i continuar treballant. Segurament tota aquesta tecnologia a partir d'ara tindrà un més ampli desenvolupament. Gràcies, president, per estar amb nosaltres. Estarem en contacte per a qualsevol cosa que vagi sorgint. Pues, per supost que estem a la vostra disposició per donar tot tipus d'informació i sobretot fer arribar a la gent, i així ho estic fent, no? Uh-huh. Així en Sueras, com a alcalde, fer aplegar informació. Si la gent està informada, és una manera de que els bulos, no?, queden postergats, donant aquesta informació i sentint també la població que té a les administracions públiques ahir treballant constantment i preocupant-se per aturar el coronavirus i que la cohesió social no es trenqui. Ahí està. Moltes gràcies, president, i no res, ànims també per a tots vosaltres i estarem en contacte. Moltes gràcies. Gràcies. Vinga, adéu. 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 Les paraules de José Martí, president de la Diputació de Castelló. Moltes coses que m'ho ha explicat. Uh-huh. S'ha reunit també el president de la Generalitat, en Ximo Puig. Uh-huh. I totes les mesures, aquests 5 milions d'euros que destinarà la Diputació als ajuntaments per a fer front a tot l'impacte econòmic que deixarà aquesta crisi sanitària en el nostre territori, que serà molt. És que ara serà complicat perquè també la recaptació, no?, que feien els ajuntaments, pues, igual també pues, minva, no?, una miqueta del que pensaven que anaven a tindre, la realitat que serà, el que puga vindre, com sempre, aquests moments d'incertesa que no sabem tots com acabarà. Òbviament, econòmicament per als ajuntaments també és un tema molt important i ahí està la Diputació injectant aquests 5 milions d'euros, no, Miguel? 5 milions d'euros per a, com bé ha dit, fer front a aquesta situació, però sobretot aquest missatge de tots units, que ha dit el president, de quedar-nos a casa. Comentava també la situació en Sueras, que malauradament s'ha tingut que viure. Teníem ganes de preguntar-li uno per res, perquè nosaltres allí especulàvem un poc en el sentit de és un poble xicotet, com ho hauran viscut, i hem tingut l'oportunitat ja de preguntar-li. Un poble xicotet que se perga a un del poble, doncs no...
no és agradable, no? No, la veritat. No és agradable per a tots. I damunt, en aquesta situació que estàvem vivint, també un poquet d'incertesa de saber què passarà en els pobles xicotets, no? Li pregunto jo també per el proveïment d'aliments en els pobles, perquè, clar, allí no hi ha supermercats grans com poden haver així, en Vila-real o en grans ciutats de la província de Castelló. En els pobles xicotets està la típica tendeta, sí. Entenc, no? I clar, no sé si serà un problema, si a lo millor és millor perquè no se concentra tanta gent com així, no ho sé, però això, que mos ha dit que no hi ha problema i que continua la vida normal, que és el que doncs hem de fer. Doncs sí, i aquesta reflexió també, no?, d'ara estar en casa, que igual ho podem aprofitar per a reflexionar de coses que abans igual passaven totalment desapercebudes. Sí. És el que diem ahir. Que ixe dia 1, que ahir vam dir, igual hi ha gent que comença una nova vida, pues igual se ho està plantejant ara, en aquests moments, de dir, pues la vida que jo portava abans, pues això no era vida, o certes coses que no estan d'acord, pues mira, a partir d'ixe dia 1, quan acabe tot això, pues és un bon moment de canviar-les. Així és. Pues sí. Seguim en més coses. Sí. Tornem a parlar de policia. Ho viste molt de seguretat. Però sí, parlem, no, perquè és el que més interessa a la gent. Sí. La gent, així és. I és que la policia local de Vila-real llança aquest comunicat que ara veurem. Diu així que la policia local con nuestros mayores para hacer frente a la expansión del COVID-19, el gobierno de España ha decretado el estado de alarma durante este periodo. Recuerde, important això, sobretot per a les persones majors que estan a soles en casa. No abra la puerta ni deje entrar en su domicilio a personas que manifiesten pertenecer a empresas de suministros del hogar si usted no los ha solicitado. Quienes digan ser técnicos, médicos, enfermeros o servicios sanitarios que acuden a realizarle la prueba del coronavirus o a desinfectar el domicilio. A distribuidores de mascarillas y guantes que afirmen representar a la administración. Aquellos que manifiestan ser repartidores de alimentación de una gran superficie sin que hayamos realizado una compra previa. Y diu que desconfíe de aquellas personas que le ofrecen remedios milagrosos contra el coronavirus y que no proporcione datos personales ni datos bancarios a través de teléfono a desconocidos. Y per últim diu que si es necesita la policía local que cride al 112. Estes reconeixions, importantíssims, vitals. Importantíssims. És que ja n'hi ha hagut casos, Miguel. Sempre n'hi ha gent que, malauradament, s'aprofita, ¿vale?, de totes aquestes situacions que vivim la gent, d'esta por, sobretot, que tenim tots, i ja hem tingut que lamentar casos que han cridat a la porta. Hola, buenas, és que venim a això, o a fer-li la prova del coronavirus, que venim de l'administració central, s'inventen el que siga. El que faci falta, sí. Sí, el que faci falta. Igual van dues persones, entren, clar, la gent té por, diu, ostres, van a fer-me la prova, doncs jo sí que vull. I aprofitem per a robar, per al que siga. Sobretot també és importantíssim no donar dates personals, tampoc. Però ni nom, ni cognoms, ni que de repente estàs donant-li el nom i al segon ja estàs donant-li el compte bancari, el número de targeta i el PIN. O sigui, que això apareix un poc una que diu, però esta xiqueta que està dient, com vaig a donar-li jo el PIN? No sé, són coses que passen i estan també, passant. I també, ara que estem en el tema de les mascarilles, que tota la gent vol mascarilles, també. Que si te toquen a la porta i te diuen que te donen mascarilles, que no obrigues perquè no... És mentida. No, no van a donar-te mascarilles, ni guants, ni elements de prevenció, no. O sea, res. Atenció, ni que van a netejar la teua casa tampoc, que igual diuen que és que venim per a desinfectar la casa, que potser venim que venen de part de l'Ajuntament o de lo que siga. No. Igual que lo de la compra, si no ho ha sol·licitat, si no ha sol·licitat algun servici del que potser estem comentant Miguel i jo estos dies que te porten la compra a casa, o sigui, tot el que aparega per sorpresa a les seues cases, tenen que desconfiar totalment. Inclús això, els animava també la policia, que tenen ahir el 112 per a cridar si els passa alguna cosa. Inclús, ja no si els passa, sinó per avisar. Cridar i dir, mira, han vingut avui dos persones dient-me que anaven a desinfectar-me la casa i jo no els he obert perquè desconfie. I la policia ja se fica en alerta i pot potser patrullar la zona i estar vigilant per on vostè... però on vostè hagi dit que estaven passant aquestes coses, perquè així se poden evitar noves víctimes. A veure si podem parlar demà en el cap de la policia local de Vila-real, en José Ramón Nieto, perquè es faci este balanç de la setmana de com ha anat, de si han incrementat el número de denúncies també per mala conducta en quant a no conducta responsable en la via.
Esperem sí, que no, esperem perquè que per no. ahir hi ha però algunes segons coses... Segons mos ha dit Ismael abans, sí. Ja, ja, per això ho dic, que per ahir hi ha algunes coses que també en una població de la província de València han hagut de una multa, però multa d'aquestes multes de veritat, multes... No? De que les que piquen bar, la butxaca. Un bar que estava obert en plan obert? Clandestino, sí. Molt bé. Sí. Servia esmorzar, si de més. Normal, ja van, un però, bar. Sí, clar, sí. Òbviament estava tancat i tal, però, claro... Perdoneu, si està tancat i dins estàs mantenint la teva activitat comercial, doncs no funciona, o sea, no serveix de res. Clar, o sigui, que els han multat sí. i ja està, que no se poden fer les coses. I més coses, també, perquè qui sí que desinfecta la nostra població, veiem l'altre dia a la unitat militar, també el Consorci Provincial de Bombers, hem vist aquests dies en diferents vídeos i també heu dit el president de la Diputació que estaven desinfectant algunes localitats de la nostra província i precisament en la nostra Vila Real l'Ajuntament ha contractat els serveis d'una empresa especialitzada per a dur a terme treballs de desinfecció en la via pública per a evitar possibles focus de contagi amb motiu de la crisi sanitària de la Covid-19. L'empresa local Stop Plagues, que ha començat a realitzar aquest dimecres aquestes labors en diferents punts del nucli urbà, és l'única autoritzada per la Generalitat Valenciana a Vila-real per a aquesta mena d'actuacions que requereixen de productes específics i protocols especials de treball per a garantir la seguretat i l'efectivitat dels tractaments. L'empresa completarà els treballs que aquests dies també realitza la Unitat Militar d'Emergències per a la desinfecció de zones on pugui haver algun tipus de risc de contagi. En aquest sentit, es prioritzaran els espais de pas o concentració de persones, com l'exterior d'establiments, que mantenen la seva activitat durant l'estat d'alarma i, per tant, registren moviment de persones. L'empresa efectuarà les labors fora de l'horari comercial per a no generar així molèsties. Així mateix, l'Ajuntament també ha contactat ja amb els agricultors de la ciutat que han posat a la disposició de l'administració local la seva maquinària i la seva col·laboració per a dur a terme també tasques de desinfecció. O sigui, aquesta empresa local també està per ahir, pels carrers, desinfectant tots els, com bé diu el comunicat, totes les zones de pas, no? On més va la gent, sí. Inclús també banquets, el que hem estat veient aquests dies sí. en, des bombers, en els vídeos. Sí, en els bombers, igual que els bombers. Sí, diu que establiments sí. també, clar, establiments, suposo que de tendes d'alimentació claro, que estan claro. obertes, de comerços d'alimentació, també de farmàcies, també són establiments, no? De supermercats... on sí, sí. hi ha molt d'afluència de gent a la mateixa, que són en les tendes d'alimentació i en farmàcies. En l'únic lloc també on ha d'estar, aquesta afluència claro, de gent, correcte, sí, no sí. pot estar en altres. Ni en bars clandestins, com no, en València, no. En bars clandestins no. No. Que no hi hagi ningú en Vila-real, vamos, això esperem, seria increïble. Esperem que no. No per nosaltres, per ell, perquè el pillaran sí, i el multaran, sí, sí. no sé, i també per el que pot ocasionar. I no res, que el que m'agradaria remarcar, que ha dit que és l'única aquesta empresa, l'única autoritzada per la Generalitat a Vila-real per realitzar aquest tipus de tasques per els productes específics que s'estan utilitzant. Que no vagi ningú en una claro. manguereta a desinfectar banquets, per exemple, no? Mira, el que me comentava antes Ismael, de Protecció Civil, que igual a alguna gent... se li ocorre i, pues, i se pensa que està ajudant i a lo millor pel que siga no està fent bé les coses. O siga que sempre l'ajuda de forma organitzada quan ens manen les autoritats competents, no quan a nosaltres ens, claro. no sé, ens pegui la vena. Diu, pues ara sí, ¿saps? Pues no, claro. No. I lo dels tractors, Miguel, també, així, els agricultors també col·laborant en les tasques de desinfecció. Ho veiem l'altre dia a Nules, que parlàvem també amb el regidor d'Agricultura. Ahí estan els agricultors al costat, també solidaris en aquesta tasca de desinfecció. Ai, com es diu? El tractor turbo. El turbo. Som experts ja en tractors, així. No, és que se diu així, el tractor diu, turbo. Sí, el tractor. I van passant i allò va... Va escampant tot el material. Pel carrer, així sí, és. Sí, sí. Molt bé. Tenim el telèfon a Manuel Forcada, de Roots Center, d'ací de Vila-real. Manuel, què tal? Bona nit. Hola, com estem? Hola, molt bona nit. Bueno, Manuel, de Roots Center, comenta'ns un poquet com vos esteu organitzant ahir, quins canvis han hagut en estos últims dies. Sí, mira, pues, com bé sabeu, nosaltres tenim tant servei de fisioteràpia com d'entrenament, ¿vale? Pel que respecta al servei de fisioteràpia, pues, òbviament, no es poden fer tractaments... Claro. Presencials, no? A l'uso, no? Claro. I pues, l'encarregat del servei de fisioteràpia està contactant amb la gent, pues,
via videoconferències, sobretot per temes de rehabilitació i readaptació de lesions. Uh-huh. És sobretot en el que ens estem podent centrar ara mateixa. Uh-huh. I en el que respecta a l'entrenament, pues, així sí que estem incidint molt més en temes d'entrenaments per internet. Hem tingut que adaptar-nos molt als usuaris, el material que tenen en casa, quina disponibilitat tenen ara horària. Sí. I estem, sobretot per a la gent que venia a entrenament en grup, penjant vídeos a Instagram, penjant vídeos en la web, una web que hem creat pràcticament ara en una setmana. Oh, I que a poc a poc anem seguint en fomentant aquesta web, millorant-la, añadint coses i a poc a poc anem evolucionant per aquest aspecte. O sigui, que els serveis de telecomunicacions ens estan servint a munt. Menos mal, eh? Menos mal que els tenim, eh? Si no... Sí, perquè no, m'imagino, no, Manuel, que en aquesta web a lo millor n'hi ha, no, algun planning setmanal de quins exercicis fer, al mirar també recomanacions alimentàries. Conta'ns una miqueta. Sí, han vist que ara està molt de moda tot aquest tema de penjar vídeos, no? Sí, hi ha molta gent que penja els seus entrenaments, entres en qualsevol pàgina web i tens un milió de vídeos. Sí. Entonces, en alguna cosa que nosaltres volíem diferenciar-nos, que és en el que estem intentant ara progressar en la web, és en intentar estructurar aquests vídeos, com gastar-los durant la setmana. Pues, bueno. Quin vídeo faig el dilluns, quin vídeo faig el dimarts, què puc fer este dia, pues, el dilluns no vaig entrenar, què puc fer demà. Uh-huh. El intentar tindre una organització setmanal de tots aquests entrenaments. Molt bé. Uh-huh. I, clar. Manuel, són vídeos oberts per a tot el món o només per als clients de Roots? Sí, ara, en principi, són vídeos oberts per a tots, que pengem tant en Instagram com en la web. Molt bé. De fet, estem ben a Jordi, la... per que ho sàpies. Estem ben a Jordi ara mateix, així darrere. El que hemos comentado de la millora d'esta web, una de les coses que anem a introduir és que hi haurà diversos tipus de serveis. Un serà gratuït i després hi haurà serveis que sí que seran pagant una quota en la que es millorarà aquest tipus de servici. Val. I encara que a lo millor un usuari o usuària que normalment no anava a Roots pot contratar aquest servei? Sí. Val. Sí, s'enviaria un correu o es demanaria informació per la pàgina web i ja nosaltres ens ficaríem en contacte per a donar ese usuari i esa contrasenya per a poder accedir. Perquè, Manuel, els vostres clients, els vostres alumnes o els que van allà a Roots, què és el primer que van dir al voret que tot això venia de nou i que se tenia que canviar, claro, la metodologia d'entrenaments? Pues n'hi havia diversos perfils. Estava la gent que una setmana antes ja no volia vindre a entrenar, però no estava en contacte amb la gent. Sí. I després també n'hi havia gent que, com a que no se ho creia, tot això, que ells volien seguir venint a entrenar, que... I al final, pues, ja quan van ficar la normativa de que els gimnasos no podien obrir, pues, van començar a penjar els vídeos i la veritat que la gent ha reaccionat bé. Sí que és cert, pues, que de moment portem dues setmanes o dues setmanes i mitja, no sé quantes en portem. Sí, però... nosaltres tampoc ho sabem ja, quantes portem ja. De cas, ja veurem quan portem alguna més de temps pues, com la gent està reaccionant. Molt bé. I a lo millor gent del gimnàs que s'ha ficat en contacte amb tu, a lo millor per preguntar dubtes i demés, quins dubtes els sorgeixen estos dies al fer l'exercici ells a soles en casa? Perquè, clar, no hi ha ningú per a corregir-los, no? Clar, quins dubtes sobretot, els sorgeixen? Gent que no vol entrenaments, evitar aquesta monotonia, no? Perquè al final molta gent, pues, saps quatre exercicis i sempre facis els mateixos quatre exercicis i li agrada un poc més de varietat. I sobretot també gent que s'ha comprat molt de material nou, pues, ha entrat per internet, això, s'ha comprat material d'entrenament, i pues, com pot utilitzar aquest tipus de material que s'ha comprat. Això t'anava a preguntar, Manuel, perquè, claro, els exercicis que en els vídeos que fiqueu en la web i en Instagram i en les xarxes socials, hem de tindre algun tipus de material o hi ha de tot, o se pot fer sense material en qualsevol cosa que tinguem per casa? En principi, la idea que estem seguint és que no, estem fent vídeos sense material, en algun fiquem alguna cosa, però
per exemple, se puga complementar pues, en una botella d'aigua, una motxilla de pes, una cadira, tot material que pugues tindre per casa. Molt bé. Claro. Manuel, i ara potser hi havia gent que potser s'havia acabat d'apuntar, no? Que diem, perquè havia començat l'operació en biquini, que diem, i ara potser també... Més que res que potser hi ha gent que està preguntant-se ui, ara he pagat la quota, ara què passarà, ara no què passarà... com t'estàs gestionant tu, tot això? Sí, nosaltres, a veure, nosaltres, com la majoria de gimnasos, pues, la quota mensual se paga al principi, al principi de mes. Són dues setmanes les que s'han quedat així en l'aire. Nosaltres el que farem és que aquestes sessions, pues, quan tot torna a la normalitat, pues, es podran recuperar. I gent que venia pues, a lo millor dos vegades a la setmana pues, podrà fer un tercer dia per anar recuperant aquestes sessions. O sigui, que no es preocupen. No, que estiguin tranquils. Hi ha solució per tot, molt bé, així no és. Doncs Manuel, moltíssimes gràcies per contar-nos com esteu vivint la situació i no res, molts ànims també a tot l'equip de Roots. Vale, gràcies a vosaltres. Gràcies, Manuel, adéu. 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 Mira, entrenaments, que esta setmana estem així d'entrenaments. Pues sí, mira, jo també estic aprofitant, Miguel. Home, claro. Mira, el moment de reflexió i demés que estàvem comentant abans, pues mira, jo he reflexionat i he dit que ja era hora de començar. Ja era hora. Ja, jo sé que tens més esportista que jo, no? Bueno. Pues he de dir que tinc unes agujetes en el camp, te ho juré, Sí. No, o sigui que... Però bueno, està bé, això, no? Tindrà agujetes, vull dir, això és perquè hi ha activitat. Això és perquè ho estic fent bé, no? I és perquè ho estàs fent bé, sí. Perquè si no, no tindria agujetes. Mira, el puc preguntar a Manuel. Ai, xa, da igual, és igual. Has desaprofitat l'opció de preguntar-li a l'expert. Claro, jo què sé. Tornarem a parlar amb ell, segur. Sí, tornarem a parlar amb ell, clar. Manuel, què facin aquestes agujetes? Clar, perquè a voltes... Però superinteressant el que ha dit ell. Mira, jo, per exemple, que he començat ara, podem dir, a fer coses en casa, perquè a voltes lo típic, no? Te'n vas a l'ermita, a passejar, o a córrer una miqueta... Però, clar, ara tens que estar en casa. Vídeos podem trobar la quantitat. Però, clar, com m'organitzem estos vídeos? Què faig cada dia? Quina rutina vaig a seguir? O quin control? Perquè jo imagino que un dia potser treballen més la part inferior del tronc, després la part superior, un poc de cardio... Claro, ells saben, ells te poden guiar en els vídeos, que és lo interessant, no? Aquesta iniciativa. Fer-ho bé. Claro. Fer-ho bé. No, a veure, avui m'havies a mi fer això, demà m'havies fer això, però potser el que estàs fent no està ben fet, claro. Clar, perquè el descans també diuen que és important. Normalment jo crec que si un dia treballes la muscula... Ja t'he dit, els braços i tal, el dia següent les cames. Claro. Clar, i hi ha gent que aquests coneixements, òbviament, els desconeix perquè no són experts. Com nosaltres, per exemple. Clar, i potser ens fiquem ahí a fer de tot. O també tota la setmana fer ahí cardio a tope. Doncs tampoc, n'hi ha que fer també alguna cosa de força. Un poc de força, sí, n'és. O sigui que n'hi ha que combinar ahí una miqueta de tot. Manuel, si voleu dos experts en esport i salut per a Roots, mos ho dieu a nosaltres també. Que també estem disposats, vale? Alguns experts, ja saps, Manuel, experts en esport, salut i orientació esportiva. Marta, la creu jo. Vosaltres és per què servim, Miguel? A veure què vas a dir, De l'antes. Ah, para adelante. La del después que fiquen a uns altres, no? Que mos canvien la cara. És una broma. Mos canvien el cos. Para la foto ya del antes y el después. Antes y después. La de antes. Antes y después. Pues antes mosatros. Ahí está. No res. Que també mos tenim que riure, no? Home, claro. Una miqueta de tot això. Pues sí. Miguel, seguim parlant de més coses, perquè també hem parlat molt estos dies. Tema selectivitat, educació, què passa a les oposicions, què passa tal... Doncs sembla que ja tenim una miqueta de llum en tot aquest tema, perquè des de la Conselleria d'Educació ens han enviat un comunicat que anem a llegir, Miguel, i després el comentem. Vinga. Anem allà. La Conferència Sectorial d'Educació, convocada pel Ministeri d'Educació i Formació Professional, s'ha celebrat aquest dimecres amb els responsables d'educació autonòmics davant de la situació excepcional provocada per la crisi sanitària del coronavirus. En aquesta reunió s'han tractat temes que afecten tots els sistemes educatius de l'Estat, com són les convocatòries d'oposicions a places docents, el calendari escolar i les proves d'accés a la universitat. En el cas del sistema educatiu valencià, les oposicions de secundària i altres
cossos que havien d'arrencar el pròxim 18 de juny, ja les teníem ahir, pràcticament, quedarien ajornades fins al juny de 2021, o sigui, un any després. Cal recordar que es tracta de 4.295 places, ni més ni menys. Així mateix, les oposicions previstes en 2021 per a infantil i primària s'ajornarien a 2022. Una altra decisió que s'ha pres en la Conferència Sectorial d'Educació per part de totes les autonomies és l'establiment d'una nova data per a les proves d'accés a la universitat, ja que aquestes proves donen accés a totes les universitats de l'Estat per tindre un districte universitari únic d'accés. En el sistema educatiu valencià, les proves estaven convocades per a la segona setmana de juny, del dimarts 9 al dijous 11 en convocatòria ordinària, mentre que l'extraordinària s'anava a realitzar la segona setmana de juliol, del dimarts 7 al dijous 9. Igualment, la convocatòria extraordinària es posposarà a setembre. En aquest cas, l'acord fixa que es faran abans del 10 de setembre, la prova extraordinària, i l'últim dia per a publicar els resultats. D'altra banda, el sistema educatiu valencià es manté el calendari establert del curs actual 2019-2020 en les dates fixades de finalització tal com estava previst. Per tant, l'alumnat que ara està en infantil, primària, el curs finalitzarà el 18 de juny i per a l'alumnat d'ESO, batxillerat i FP el 16 de juny. O sigui que això no canvia. No canvia. Això no canvia. El que sí que canvia són les dates, però que sí que tindrem prova de selectivitat i les oposicions, o sigui, que la gent continue estudiant, perquè el que faran és posposar-se un altre any. I ja està. Així és que, més o menys, això ho tenim clar, que igual canvia. Igual canvia, però esperem no, que no. A mi no ho sabem, és... no ho sabem. Sobretot, mira, els estudiants de selectiu ja saben que anem a tindre. De moment, així és que ells continuen estudiant i sobretot el que ens deia la psicòloga, que no s'agobien, o sigui, que ells continuen, que n'hi ha situacions que ells com a estudiants els agradaria saber en seguida, no se pot pues acceptar-ho, no? Però bueno, ara ja que sabem que sí, pues que continuen estudiant i que no s'agobien per això. Important també per als d'infantil i primària que el curs acabarà com està previst. Sí, sí, sí. Sí. O sea, que això no canvia. Això no canvia. El 18 de juny i per a ESO, batxillerat i formació professional el 16 de juny. El 16. Això no canvia, això continua igual. O sigui, que el curs va seguir l'actual, 2019-2020, com estava previst. Això també era una de les preocupacions, que no sabíem si estaven fent les classes, perquè no sabíem el que estava passant. Claro. Però que no canvia, per tant, bona notícia també per a tots els alumnes dels instituts i dels col·legis que tenien aquesta preocupació. La Pau també té aquestes noves dates. És que són molts alumnes, els afectats. Clar, no, és que són moltíssims i, a més, en el tema de selectivitat, clar, n'hi ha que ficar-se d'acord en totes les autonomies, perquè quan tu fas selectivitat després tu pots accedir a qualsevol universitat de l'Estat espanyol. Aleshores, havien de ficar-se tots d'acord en aquest sentit. I han dit que sí, que tindrem selectivitat, tindrem accés a la universitat. Jo crec que és una bona decisió. Per què se tenien que suspendre? No sé, tenim el teletreball, tenim les ferramentes, a més és gent que està també totalment familiaritzada en aquest tipus de forma de treballar, no? Claro. O sigui que endavant. Tenim al telèfon a José María Mira, director del CEU, de Castelló. José María, què tal? Benvingut. ¿Qué tal? Bona nit. Hola, què tal? Buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Bueno, estamos leyendo ahora, Marta y yo, la noticia de educación. Por lo que se acordó ayer, que selectividad sí que se hará, por tanto, respiramos, ¿no?, un poquito y estamos un poquito más tranquilos en este aspecto. Bueno, para nosotros es un proceso, dentro de lo excepcional, es un proceso normal el que tengamos que seguir atendiendo a los alumnos y continuando con su formación con las mejores posibilidades y las mejores garantías. Y hoy la tecnología permite seguir haciendo una atención personalizada a los alumnos, seguir impartiendo clases, seguir haciendo tutorías. Entonces, nosotros pensamos que es la mejor solución posible, darle un piso de normalidad a esta situación excepcional en este punto concreto, en el punto de la importancia de la educación de las personas y que cada uno siga con su proyecto vital, aunque las circunstancias hayan cambiado. Claro, porque los alumnos pueden ir igualmente preparados para esta prueba, teniendo en cuenta las herramientas en las cuales están totalmente familiarizados a día de hoy. Claro.
Claro, fíjese, nosotros somos una universidad presencial y esto es muy importante. Para nosotros la cercanía con los alumnos es fundamental. Claro. Nuestras clases están enfrente de los de nuestros despachos, con lo cual la relación con el alumno es muy cercana. Esto evidentemente ha cambiado en estas circunstancias, pero la cercanía no. Nosotros seguimos teniendo una cercanía con los alumnos muy grande, aunque ahora sea a través de la pantalla. Seguimos entrando ahora desde nuestras casas, estamos entrando en las suyas y estamos teniendo tutorías que son muy variadas. Hay tutorías con grupos de alumnos pequeños, tutorías con la clase completa, impartiendo clases, subiendo vídeos, con lo cual la sensación del alumno es que esto está controlado, que sabemos lo que estamos haciendo y sabemos hacia dónde vamos. Y el horizonte de medio plazo, que es ahora el importante, lo tenemos controlado y ellos lo tienen controlado. Bueno, estamos hablando de la selectividad, pero también un tema que preocupa es, bueno, o no preocupa, por suerte para vosotros, como estás diciendo, José María, son los exámenes finales, ¿no?, de los alumnos. ¿Cómo se va a hacer estos exámenes? ¿Se van a hacer presenciales si se puede? ¿O se harán online? Vamos a ver. No se sabe aún, claro. Si los exámenes fueran presenciales, pues ya no hay problema. El tema no hay ni que plantearlo. Claro. Cuando llegue el momento, se verá qué parte hay que... Nosotros estamos impartiendo todo y haciéndolo todo pensando en que cuando llegue el momento en el que nos podamos ver, el tema esté avanzado, la evaluación continua se haya avanzado, el conocimiento esté avanzado. No estamos apartando nada hacia el final, sino que las cosas se están dando ahora con normalidad y la normalidad que permite las circunstancias actuales. Pero en el caso de que no pudieran ser exámenes presenciales, que es lo que más problemático podría ser, la universidad ya tiene un equipo de personas que están trabajando para esa situación, para la situación de examen final a distancia. ¿Y ahora mismo se podría hacer? Sí. Sí, porque se están adquiriendo nuevas herramientas tecnológicas para entrar al control del ordenador de los alumnos y hay un montón de recursos para poder examinar de formas muy diversas a los alumnos, garantizando en la medida de lo posible la seguridad del examen. Así que en este punto también hay que dar normalidad y tranquilidad, que si llega el caso, el alumno, que es lo más importante en este punto, no tiene que agobiarse porque se van a buscar soluciones a sus problemas. Muy bien. Y ese alumnado, por ejemplo, que ahora estaba en prácticas o iba a empezar su periodo de prácticas, ¿cómo solucionamos esto? Porque claro, las prácticas sí que tienen que ser presenciales. En este caso... Ahí hay dos respuestas. Una primera es que hay que estar a lo que las universidades y el gobierno decidan en este punto, porque hay muchas soluciones que pueden venir por vía legislativa o por vía de convalidación de periodos de práctica, si esto fuera posible. Pero en todo caso, aunque eso fuera así, aunque los periodos se acortaran por decisión, digamos, de la autoridad, la capacitación no puede cambiar. Entonces, hay una parte de las prácticas que se están pudiendo hacer a través de instrumentos distintos a como se venían haciendo. Es decir, que si el alumno tiene que hacer una práctica, llamémosle observacional, donde tiene que entender el proceso, imaginaos en un aspecto médico, el proceso de una operación, y eso estaría viéndolo en un hospital, ahora se puede ver a través de vídeos y se puede ver con mucha garantía de que se aprenda lo que se está haciendo. Pero aún así, el propósito de la universidad es que si llega el momento en el que las competencias que se tienen que adquirir no se han podido adquirir porque está paralizado, se abrirán periodos para que las prácticas se puedan hacer. Esto está garantizado en todos los casos. Muy bien. José María, si te parece, nos hablas un poquito, nos cuentas cómo fue esta decisión de la donación de material sanitario a los centros médicos. Bueno, esto fue muy fácil, no había ninguna duda que se tenía que hacer desde la universidad, pero no solo la universidad, sino la dirección general de todos los centros CEU, enseguida se puso al servicio de las autoridades públicas para hacer un inventario, hicimos un inventario interno, se vio exactamente todo el material que se podía donar, qué material era, y se pasó a las autoridades administrativas de sanidad la relación de lo que se tenía. En Castellón, los bomberos de Castellón habían hecho una solicitud y a través de consellería se concedió esa solicitud. Y por tanto ya se hizo una primera entrega a los bomberos de Castellón. El resto del material se entregó a la consellería junto con todo lo que teníamos tanto en Elche como en Valencia. Y muy orgullosos de hacerlo porque pensamos que es lo que se tiene que hacer. Si hubiéramos tenido más material, hubiéramos dado más material. Se dio todo el que teníamos. Porque en este momento todos tenemos que estar a una. Llegará luego el momento de juzgar
como todos nos somos juzgados, si las cosas podían hacerse mejor o no. Pero ahora mismo hemos de estar todos al servicio del bien común, tanto lo público como lo privado. Porque el bien común no es público ni privado, el bien común es del pueblo, el bien común es de cada persona y tenemos que ayudar a cada persona. Muy bien, y desde el CEU, ¿cómo creen que va a evolucionar todo esto? ¿La curva llega, estamos llegando ya al pico o todavía se va a alargar un poquito más esta situación? Ahí sí que me permitirá que no le conteste directamente, porque yo no soy experto en esto y en el CEU lo que queremos es que cada uno tiene que contestar de acuerdo con sus competencias profesionales. Yo estuve escuchando a una compañera mía que es catedrática de estos temas ayer, hablando en un medio público, y ella estaba dando una opinión científica. La opinión que yo podía dar no es una opinión científica. La opinión de, por decirlo así, de los directivos, de las personas que estamos al frente de esta universidad, es atender todas las circunstancias y prever todas las opciones de futuro. Nosotros tenemos previsto escenarios a corto y a medio plazo y a largo plazo. Venga como venga, nuestra primera misión es salvaguardar la vida de las personas que formamos parte de esta universidad. Por eso todos tenemos orden de no ir a los centros de trabajo, de que solo excepcionalmente y con permiso expreso, un trabajador del CEU puede ir al centro de trabajo. A Castellón no va nadie si no se le da permiso expreso, por ejemplo. ¿Por qué? Porque ahora mismo donde tenemos que estar es en casa. ¿Se puede trabajar desde casa? Sí. Llevamos 2-3 años trabajando con un grupo de personas de administración y servicio, de profesores que se han formado en competencias digitales, que llamamos embajadores digitales, y que llevan ya 2 o 3 años ayudándonos a todos a dar ese salto de darnos competencias a todos en el mundo digital para que podamos complementar la importancia de la presencialidad a través de los medios técnicos. Eso es donde estamos ahora. Ahora estamos en el proceso de, ojalá esto sea lo más breve posible, ojalá salgamos lo mejor posible, pero ahora mismo, dure lo que dure, tenemos que garantizar que todo el mundo está en este proceso de cuidarse a sí mismo, de cuidar a los suyos, y nosotros, que somos la universidad, de darles los medios técnicos para poder hacer su trabajo. Nos quedamos con ese mensaje, José María. Muchísimas gracias por atendernos y ánimo en estos días también a vosotros. Y muchas gracias a ustedes también, que están haciendo una labor fantástica. Muchas gracias, José María. Estaremos en contacto para cualquier novedad. Un abrazo. Un abrazo, hasta luego. Hasta luego. Ahí tenéis las palabras del director del CEU. Yo he visto la situación pro controlada. Sí, que la tienen pro controlada. Yo ahora soy con un estudiante y vamos, yo estoy súper tranquilo. Yo sí. Sí. De veres, es la sensación que a mí también me transmite, que está todo controlado. Dona igual en el nivell que estiguen, si son los que ahora van a entrar de nous, alumnes nous a la universitat. Si estàs en qualsevol carrera, en tema d'exàmens també, si són presencials, pues, com normal, com qualsevol altra convocatòria. Si no, hi haurà, no sé, el que fan, com fer els 2 exàmens. Pràctiques, pues, se faran en uns altres períodes. Tot dependrà de com evolucione la situació. Òbviament, esperava aquesta resposta quan he dit que em vaig a veure què pensaven. Òbviament, no és personal sanitari ni expert, però bueno, també a veure millor com veien un poc la situació. Sí, però t'ha dit que tenen plans a curt termini, a llarg termini i a mitjà termini. És el que poden fer ells. Que tenen els 3 plans alternatius per si ho falla, doncs agarrar-se a lo pitjor sempre. Això jo crec que és el millor, perquè si no sabem què va passar, doncs tindré cobertes, diguem, totes les possibilitats. Exacte. Ahir segur que no falla. Ahir no falla. Depèn del que passi, doncs ja agafem el plan A, B o C. Lo que no podem és... No tindré cap plan. No tindré ni plan A, claro. Claro, entonces està clar que no sabem tots què passarà, però n'hi ha que estar previnguts. Sí, i en tranquil·litat, que ja ho hem vist, que en el CEU ho tenen controladíssim. Sí. I també, molt bona notícia, també la donació de material sanitari, que era, com bé diu ell, una decisió molt fàcil, perquè ho tenim, no anem a gastar-ho, ho donem. És fàcil. A més, ha dit que ho han donat tot. També s'aplaudeix això. Tot el que tenen. Ha dit que tot el material... I si tingueren més, haguerem donat més. Com no tenien més, doncs han donat tot el que tenen, perquè, total, no és que no van a gastar-ho tampoc. No és que els alumnes no van a... No, perquè no van a gastar-ho perquè no va ningú allí, com bé ha dit José María. Per tant, si no van a gastar-ho, evidentment se dona. I si tenien que gastar-ho, també ho haguerem donat, jo crec. Sí. Perquè ara mateixa ha dit una frase molt guai, que és que ni entitat pública ni entitat privada. Això és de tots. Vull dir, no... Dona igual, ja, ara mateix. Quan se tracta de salut pública, no hi ha colors de ninguna manera. Parlem de turisme.
Sí. Marta, que sector també afecta també és un sector molt afectat. En tot això. Sí. Perquè, clar, molts viatges suposo que s'hauran cancel·lat, moltes coses estaran ahí pendents, tampoc se sabrà, com és un poquet d'incertesa, tampoc sabrem quan se podrà viatjar de normalitat a molts llocs. Per tant, és un sector prou afectat. Sí, és que anava a començar ara la temporada. Claro, ara mateix. O sigui, venia i moltes Pasqua, persones i també... Pasqua, clar, Pasqua, i moltes persones ja també tenien a millor les vacances d'estiu, o a lo millor de, no sé, maig o per ahí... Jo crec que tot això s'ha cancel·lat. Sí. Jo crec que s'haurà cancel·lat tot. Però pues bueno, mira, des de Turisme de Comunitat Valenciana s'han recopilat les principals recomanacions perquè les empreses turístiques puguen enfrontar-se a aquesta crisi sanitària i econòmica provocada per la malaltia del Covid-19. Fan recomanacions a empreses turístiques. Turisme ha proposat, entre altres, les següents recomanacions. Diu, comunicar a Turisme Comunitat Valenciana el cessament d'activitat. Informar a la clientela del cessament d'activitat, flexibilitzar la política de cancel·lació, mantindre obert el canal de reserves per a l'últim semestre, és a dir, des d'estiu fins al final. Claro. Aprofitar per a millorar l'estratègia i informació d'ajudes i exempcions fiscals. És complicat, també, Sí. Aquest sector, i diu, mantindre obert el canal de reserves per a l'últim semestre. No ho sé, a veure, que sí, que me pareix bona. El que passa és que ara no sé si la gent està pensant molt en anar-se'n de viatge. La veritat, no crec. No crec jo personalment, pues, òbviament, pues, no penses en anar-te'n de viatge. A part de que no se pot. Sí. No sé com pot millorar aquesta situació, inclús recuperar totes les pèrdues econòmiques que tot això va comportar i està comportant. Inclús falles, Madalena, i anava a vindre moltíssima gent així. Inclús ja tindrien, a lo millor, esos billets comprats de tren, d'avió, o les seues reserves d'hotels en falles, Madalena. Sí. Setmana Santa, també, que la teníem... Sí. Molta gent que d'ací també se'n va fora, aprofita la setmana de Pasqua per anar-se'n fora, com els fills tenen vacances, ara més que mai, però... esta setmaneta de Setmana Santa molta gent aprofita per anar-se'n fora, per tant això no perquè no se pot anar a cap lloc, evidentment ni ha que quedar-se en casa, per tant això és un dels sectors més afectats, el sector turístic en aquest aspecte, claro. Bueno, tots els sectors són afectats, sí, el sector... però i per a la gent també, per a la gent també que havia contractat un viatge o el que siga, pues ahí hi ha que mirar en la lletra xicoteta, no?, de les polítiques de cancel·lació, perquè igual hi ha gent que sí que ha sigut previsora i ha cancel·lat el viatge amb suficient antelació perquè això no li comporta ningú gasto, però potser volien esperar fins a l'últim moment i potser han tingut que pagar. Potser no estan d'acord perquè, degut a la situació, no sé, ahir hi ha també moltes preguntes en l'aire que se queden. Per a contestar-les aquestes preguntes tenim un expert en aquest sector turístic. Tenim a Paco Rufat al telèfon d'Escapa, de viatges, així de Vila-real. Paco, què tal? Bona nit, benvingut. Hola, Paco. Hola, Miguel. Hola, Marta. Bona nit. Hola. Què tal, Paco? Bueno, conta'ns a veure com, personalment a la teva empresa, com ha afectat aquesta crisi sanitària. Pues, home, ha afectat com a totes. Com veia una notícia de Generalitat, que comentaven... les opcions i possibilitats que teníem. Estem en aquest moment com la resta d'empreses sense atendre al públic i, per lo menos, des d'Escapat continuem gestionant els viatges de tots els nostres clients. Fins al moment encara no hem fet un ERTE, portem 10 anys treballant i donant servei a Vila-real i consideràvem que el primer era poder donar una solució a tots els nostres clients. De fet, així ha sigut. Per les visites que vam tindre previstes entre el dia 13 i el 17 de març han fet totes les gestions oportunes per a recuperar els imposts dels viatgers que no van poder eixir. Totes les visites que hem tingut des del 18 de març fins al 4 d'abril, totes les visites previstes en aquest període en què estava decretat el estat d'alarma, que ens impedís el lliure moviment de persones. Podem dir orgullosos que ja hem aconseguit durant aquest període cancel·lar
totes les reserves sense gastos per als nostres clients. En escapa vam cancel·lar totes les reserves del 18 de març al 15 d'abril sense gastos als nostres clients. Ara estem esperant a que els proveïdors vagin fent els abonos i poder tornar-hi els imports dels clients, o en alguns dels casos ja ens han dit no, nosaltres volem fer un viatge i mantenir el depòsit i només puguem i la situació es normalitza, tornarem a realitzar-lo. És una diferència en les que tenim els xicotets comerços, com som en escapat viatges, en 10 anys al servici dels nostres clients, en diferència a algunes empreses verticals, no? Algunes cadenes, com sí que hi han fet ERTEs, pues, com són el Cort Inglés, de Dacom Viajes, Lautària i demés, no? Que han fet l'ERTE, han tancat les seues portes, i molts d'ells només atenen els clients a través de telèfons 902, on estàs entre 40 60 minuts esperant en un 902 a que algú te conteste, o tens un formulari online per dir que vols canviar, modificar el teu viatge, i algú algun dia ja te contestarà. Des d'escapar tenim habilitats els nostres telèfons personals, el telèfon de l'agència, tenim en el fixe de l'agència inclús un home instaurat WhatsApp empresa, en el que continuem atenent a tots els nostres clients, i aquesta és la situació en la que ens encontrem des d'escapar. Clar, perquè Paco, quan va començar tot això, m'imagina que aquests telèfons treuen fum, no? Primer m'imagina que per a preguntar i després per a cancel·lar. Com va ser aquest procés? O directament la gent ja cridava per a cancel·lar i dia que no volia anar de viatge? No, així no és, Marta, no és que traiem fum, continuo entraent-lo i en escapat, per lo menos, l'intent que fem de donar la cara al nostre client és anticipar-nos a la seva cridada, és a dir, fer les gestions pertinents i avisar a cada un dels nostres clients, explicant-li quina és la seva situació i les seues possibilitats, tots els que han estat afectats en aquesta alarma, no? A partir d'ací, anem atenent a tots els que tenen preocupacions de les incidències venideres, com són les de final d'abril, maig, juny, juliol, fins a agost. Anem atenent les seues consultes, traslladant-li als operadors i donant-los resposta conforme ens la donen els operadors. Tenint en compte que estem en un sector on el nostre servei és món, per tant, tots els dies rebem 2, 3, 4 comunicats de cada una de les diferents aerolínies, podríem enumerar-les, no acabaríem mai, de les navieres, de les cadenes hoteleres, dels gestors de reserves, on varien les polítiques de flexibles que tenen, tant d'anul·lació com cancel·lació, i les anem transmitint als nostres clients i donant-los totes les opcions que poden fer. En el comunicat de la Generalitat, en la nota de premsa que també tenim nosaltres, Paco, tenim que hi ha que mantindre obert el canal de reserves per a l'últim semestre de l'any. No sé si això és recomanable, si la gent està per la labor de ara fer un break, però després de l'estiu ja reprendre l'activitat turística. No sé com ho veus tu aquest tema. Clar, en la notícia de turisme Generalitat Valenciana, que expressa quines són principalment les recomanacions de no viatjar i no viatjar òbviament durant l'estat d'alarma i no previndre eixides a excessiu plaç. Parla de quines són les opcions de les empreses turístiques que s'adopten a aquest cese d'activitat en el que nosaltres, com a empresa afectada, hem fet les consultes pertinents tant a l'Associació de Treballadors Autònoms com a Turisme Generalitat Valenciana. És a dir, la pregunta era, si nosaltres ens acollim a aquest cese d'activitat, no podem treballar? Perquè, clar, una cosa és no vendre i una altra cosa no poder gestionar les anul·lacions i modificacions dels clients. Entenem, i no han sabut contestar la resposta, l'han fet per escrit i esperem resposta, entenem que no podem fer noves reserves durant el període que dura el cese d'activitat. No podem fer les empreses i les agències que determinen triar aquesta opció, és a dir, cessar la seva activitat. Però entenem que sí que podem gestionar les anul·lacions dels seus clients i no fer reserves noves. Fins a aquest moment no és el nostre cas. Molt bé. Però, òbviament, sí que deuen de tindre obert els canals de reserves per l'últim semestre de l'any, perquè entenem que una volta passi aquesta crisi mundial sanitària,
pues en torno a decir en la mesura y la forma habitual. Sí, la gent voldrà viatjar ja també quan passa tot això, claro. Sí, claro. Després de quasi un mes d'estar cada en casa, claro. Pues imaginemos que tenen ganes de, claro. De que mos pegue el aire, per lo menos. ¿Canviarà la forma d'entendre el turisme? Sí, crec que canviarà la forma d'entendre el turisme. Quedaran empreses, cauran empreses pel camí, desafortunadament entenem que cauran empreses lamentablement per el camí. Canviarà la forma d'entendre els clients? Pues supose que sí, que canviarà, no? Jo pense que ja no és de sector, sinó en tots, que anem després d'esta experiència que ens està tocant vivint i canviar en tots la forma, no?, d'entendre la vida. Sí. Aleshores, des del sector, Paco, es preveu recuperar les pèrdues econòmiques que tot això està comportant o se creu que va ser impossible? Jo crec que no, que l'any, l'exercici actual està perdut. S'ha perdut, no?, d'alguna forma, clar. Jo entenc que sí, que si els hotels es van fer tancar, les ventes no les recuperaran. Yeah. Que totes les decisions que es poden modificar i canviar de període, es canviaran de període, però la venda del període que han estat tancats, òbviament, no la tindran. Això ja no se recupera, no. Clar. Crec que se preveu des del sector que el primer moviment turístic serà el nacional, no? Una volta en Espanya estigui a controlar el tornar a eixir per dintre d'Espanya, serà el primer en recuperar-se. I buscar viatges més llargs variaran en funció de la situació de la resta del món. Bueno, pues Paco, moltíssimes gràcies per atendre'ns i no res, que vagi bé estos dies i això, molta força també per a tu i per a tot el teu equip. Sí, moltíssimes gràcies i, com sempre, en Escapa estem disposats a atendre-vos. Continuem al servei dels nostres clients i no res, es donem un missatge de tranquil·litat, de reflexió, que pensen on volen ser les seves pròximes vacances, que tot això passarà i que tornarà tot a la normalitat. Moltes gràcies. Gràcies, Paco. Gràcies a tu, Paco. Adéu, bona nit. Adéu. Ui, m'ha agradat això que ha dit, Paco, que aneu pensant on voleu anar de vacances. Sí, ja que pensar ja en anar de vacances, no? Perquè, clar, això, fer plans és com viatjar, quasi, eh? Pues sí. Fer plans d'anar de vacances, veure hotels, veure llocs, veure és com viatjar. Clar, home, si a voltes el millor del viatge, Miguel, és la preparació. La preparació, sí. I en tota l'il·lusió que estàs antes anant a mirar les coses, preparar o te'n vas a comprar-te roba, jo què sé, per anar-te'n de viatge, això també forma part del viatge. Això també. I, claro... I és igual de bonic o més que ja quan estàs viatjant en l'avió o al vaixell o on estiga. Però això, importantíssim. Bé, pensa, no se recuperaran aquestes pèrdues, per el que ell ha dit, perquè ja totes aquestes reserves que hi havia, doncs, òbviament, no se recuperen. Canviarà també la forma de turisme. També dependrà de la situació de cada un, m'imagino, i les condicions de cadascun. Però, bueno, ahí està. I sobretot també algo que també m'agrada molt que ha dit per part d'Escapa't, que s'anticipen, no? No s'esperen a que els criden, ei, com està la situació? Me'n podria anar de viatge? No podria anar? Això és no aprofitar-se dels clients, claro. És cuidar dels clients, en lloc d'aprofitar-se. Sí, perquè potser en altres llocs igual tu ni crides i... I a veure si... A veure si cola, saps? I després ja vols cancel·lar-lo i no hi ha forma. Igual no te pillen ni el telèfon. Així és. Saps? O sigui que en aquest cas Paco ho té tot molt controlat. Està tot controlat, es convenceu. Està tot controlat. Sí, sí, sí. Molt bé, bueno, diguem abans el registre municipal de voluntaris davant d'aquesta crisi sanitària de Vila-real, que tenim datos, si jo crec que haurà canviat, perquè és l'última nota de premsa, l'última nota de premsa tenim que són 50 en un dia. Ahir va ser, crec que Noelia mos va dir que 40, i han passat a 50 en només un dia. Per tant, se creix aquesta família de voluntaris a Vila-real. N'hi ha de tot, monitors de temps lliure, professors o també fins i tot personal sanitari, són alguns d'aquests perfils que han mostrat en aquesta jornada la disposició a col·laborar cadascun del seu àmbit per a fer més suportable la quarantena, en particular als col·lectius més vulnerables. Aquestes 50 inscripcions rebudes en el primer dia d'obertura del registre ofereixen ajuda per a tot tipus d'activitats. En general, la gent s'ofereix a fer el que es necessite per ajudar a passar aquesta difícil situació, des de portar la compra a persones majors, a cosir mascaretes, ajudar amb les deures o simplement
fer companyia a distància a persones que puguen estar soles en aquesta situació de confinament. Fins i tot, hi ha qui s'ofereix a confeccionar material sanitari amb impressió 3D o a fer dibuixos o cartes per a persones malaltes. Els voluntaris inscrits en el registre rebran una trucada del consistori per acabar de perfilar les dades personals, disponibilitat i possibilitat de col·laboració. Depenent de cada perfil, es derivaran als serveis de protecció civil o Creu Roja, que participaran de manera directa en la gestió dels voluntaris, com bé, molt bé, mos ha explicat abans Ismael Sonsona, des de Protecció Civil. Ho ha explicat i ho ha recalcat i ho ha deixat ben clar. S'ha emocionat, que diu ell. S'ha emocionat, que diu ell, sí. Sí, per això no te pregunten en el registre, no, Miguel, que què estàs disposat tu a fer. O sigui, jo què sé, pots dir, doncs mira, jo sé cosir, per exemple. Te pregunten què estàs disposat i què pots oferir. I quina experiència tens. O sigui, quina experiència tens vol dir, si suposa, que vol dir, com bé diu així, si eres monitor de test lliure, si eres professor, si eres sanitari, si, jo què sé, si eres comptable, si eres periodista, no sé, qualsevol cosa, no? Per a saber a veure on te poden enviar, on te poden dirigir. El que deia Ismael, no? Centralitzar, que ells són el canal de tot això, ells són la via de tots aquests registres de voluntaris. Però 50 en un dia, que no està mal. Està molt bé. I segur que ja no són 50, perquè aquest és l'últim que ens envien a nosaltres, però que això va canviant. Segur que són moltíssims més que s'han inscrit. M'agrada molt, Miguel, això de fer dibuixos o escriure cartes per a persones malaltes. Sí. Que bonic, no? De veritat. És que jo a voltes, quan passen aquestes coses, jo sempre penso, a mi m'agradaria ajudar, dic, però jo què podria fer? Vull dir, jo anar-lo de la compra i demés. Doncs mira, lo de les cartes està molt bonic. Està molt bé, sí. També. És facilet. No, sí, no, però a part que és fàcil, fa il·lusió. Perquè ara cartes ja qui envia? Ningú. Envia un WhatsApp, envia un correus, però estaria bonic rebre una carta a casa. Ara que has dit de la compra, mira, de la Fundació Caixa Rural, també se sumen a aquesta iniciativa portant la compra a casa per a protegir els més vulnerables. I per a explicar-nos aquesta iniciativa tenim al telèfon el president de la Fundació Caixa Rural, Enric Portalés. Enric, què tal? Bona nit, benvingut de nou. Hola, Enric. Hola, hola, bona nit, bona nit. Moltes gràcies per donar-nos veu i poder explicar aquestes iniciatives que anem emprenent a poc a poc. Per això estem, Enric, explicant, si te pareix, aquesta iniciativa de la Fundació Caixa Rural, de protegir també, sobretot, els més vulnerables, no? Sí, efectivament, és una iniciativa que, en col·laboració amb l'Ajuntament, hem posat en marxa i que el que pretén és que aquelles persones que tinguin unes característiques determinades, sobretot aquelles persones que tinguin 80 anys o a partir de 80 anys, i també aquelles persones que siguin discapacitades, és a dir, que tinguin una discapacitat d'un 65%, que puguen demanar una sèrie de lots de compra d'elements bàsics, de productes bàsics, i la Fundació s'encarregaria de portar-los-ho a casa. Molt bé. Aquesta iniciativa està feta, com dic, en la col·laboració de l'Ajuntament, en la col·laboració també de les tendes del Mercat Central i de la tenda taula de la Cooperativa Catòlica Agrària de Vila-real. Molt bé. Enric, i la forma de pagament, quina és? La forma de pagament són de dues maneres diferents, perquè n'hi ha una que seria per a les persones que estan lligades financerament amb la Caixa Rural, o sigui, aquelles persones que tenen un compte en la Caixa Rural, que simplement se'ls descomptaria del seu compte. I després les persones que no tenen relació financera amb Caixa Rural, que ho farien a través de la seva targeta, la Visa o la que siga que tinguin. El pagament el farien ells directament en la pàgina web de Vilatenda, que això no ho hem dit i és molt important. S'ha de fer a través de Vilatenda, la comanda i el pagament d'aquelles persones, com dic, que no tenen vinculació amb Caixa Rural Vila-real. Molt bé. Per tant, una vegada fet el pagament, la compra a casa ens arriba en seguida, al mateix moment, ens arriba en un període de dies? No arriba de seguida. La compra s'ha de fer una miqueta de previsió perquè, clar, nosaltres tenim el personal que tenim i preveient que això sigui una iniciativa que tinga moltíssima acollida, així ho volem, no podem assegurar que la compra la tinguin abans de 3 o 5 dies des del moment en què es fa la comanda.
O sigui, que el que aconsellaríem és que se fera a finals de setmana o a principis de setmana, uh-huh. i així anirien preveient quines serien les necessitats que poguessin tindre per a la setmana següent. Uh-huh. La idea és que les comandes se distribuïsquen entre les 10 del matí i el migdia, uh-huh. i sobretot, i el més important, és que les comandes no se donaran directament a la persona, sinó que es deixaran a la porta de la casa perquè no entrem en contacte naturalment amb ningú que siga vulnerable. Mm. Aleshores, si el que estem fent és impedir que aquelles persones isquen de casa, no anem a col·laborar nosaltres a claro. fer un possible contagi. No? Mm-hmm. Esta seria la idea. De tota manera, ja dic que ha sigut una iniciativa que hem estat barallant durant aquesta setmana passada i que, de moment, inclou, com dic, les tendes del Mercat Central i la tenda taula de la cooperativa. Uh-huh. Però des d'ací, i gràcies a l'oportunitat que me doneu, també volíem ampliar aquesta possibilitat de fer uns lots a les tendes d'alimentació, de productes bàsics, que vulguin participar, que vulguin col·laborar. Per això els animem a que si n'hi ha tendes que estan interessades en fer este tipus de repartiment, que ens ho diguin i que es fiquen en contacte amb Fundació i farem tot el possible perquè siga també que entren dins d'este projecte. No? De moment tenim productes bàsics, com dic, des del Mercat Central ens ofereixen tant fruita, verdura, com carn, com peix, fruites seques, i després en la cooperativa també tenim la possibilitat d'adquirir llet o altres elements que siguin necessaris. Una cosa important que vull destacar és que nosaltres només treballem el que és la distribució, és a dir, que no tenim res a veure ni amb el contingut de la cistella ni tampoc amb els preus. Vull dir que això és una qüestió de cada una de les tendes que s'han adherit a aquesta plataforma o a aquesta iniciativa. És per això que si hi ha qualsevol tipus de problema d'abastiment o d'alguna cosa que s'ha demanat que no ha arribat o el que siga, no som nosaltres els responsables, no és Fundació Caixa Rural la responsable, sinó que serien les tendes a les quals s'ha adquirit i s'assistella. No? Són unes cistelles que, com dic, són molt bàsiques, és a dir, són elements que són d'ús habitual i que estan molt bé. Algunes tendes ofereixen la possibilitat d'una cistella més menuda per 20 euros i una altra més gran per 30, i altres ofereixen només una possibilitat. No? Però és la idea esta de reunir, diríem, tots els productes bàsics d'una carnisseria o d'una verduleria i que la gent puga organitzar-se així de cara a tindre el rebost ple, no? Pensant que no hagin d'eixir de casa, sobretot, que és el més important. Clar. Però sols se pot fer la comanda, Enric, a través de vilatenda.com? Perquè igual, a lo millor, majors de 80 anys, pues igual a lo millor diuen, ui, jo no controlo molt això. O a lo millor tindré la possibilitat d'habilitar algun telèfon. Cabria la possibilitat? O com està ara el tema? Estem treballant en això, també. Estem treballant en això. El que passa és que a veure, tenim clar que la gent de 80 anys probablement no es maneja tant com voldríem en les xarxes socials i en internet, i per això el que estem fent és una crida sobretot als familiars d'aquestes persones. Molt bé. Perquè siguin ells els que d'alguna manera els guien en la compra o en la demanda d'aquestes comandes. Però, com dic, estem treballant en la possibilitat de que facin encàrrecs també per telèfon. Molt bé. És a dir, que ho puguen dir, cridar, per exemple, no sé, a la tendeta de Mari, que és la fruiteria i la verduleria del Mercat Central, que criden per telèfon i diuen vull la cistella i me l'envies a tal lloc. No? També el que passa que això dificulta bastant el que és el cobrament, però vaja, però per això ho dic que estem treballant. Estem treballant, no? Perquè, a més, si n'hi ha alguna altra tenda o algun altre comerç de productes bàsics, que també es vol afegir a la iniciativa, haurem d'habilitar un telèfon, evidentment, perquè no estan dins de la plataforma de Vilatenda, dins de la plataforma del Mercat Central. Molt bé. Per a que quede clar, Enric, són cistelles que ja estan preparades, no? No he de contactar en Vilatenda i dir vull dos paquets de llet. No. Són cistelles que ja tenen els seus aliments bàsics, no? Sí. Si vols, fem un repasset sí, a qualsevol de les cistelles bàsiques.
Per exemple, mira, el que estava comentant abans de la carnisseria, que tenia la carnisseria té, carnisseria Eli, té dos cistelles, per dir-ho així. La de 20 euros conté mig pollastre, 200 grams de costella, mig conill, un quart de magre, sis llonganisses, dos ossos per fer caldo, dos filets de vedella i un quart de pernil cuit, de pernil dolç. O sigui que, diguem que això és el bàsic, per dir-ho d'alguna manera, i amb el qual doncs, la gent ja es pot organitzar una miqueta per a fer les menjars durant la setmana. N'hi ha també la verdureria, la fruita, és a dir, està bastant equilibrat, però sí, són cistelles tancades per una qüestió d'operativitat. Claro, sí. Molt, molt més senzill això, perquè l'altre ja dic que seria més complicat de fer, i jo sé que n'hi ha alguns comerços que ho estan fent, estan portant el menjar a aquella gent que els demana per telèfon, però nosaltres anem dirigits a un sector de la població que probablement estiga més necessitat, no? En aquest sentit, perquè, clar, no els cobrarem absolutament res de portar-los-ho, ni tampoc hi haurà cap afegit de preu a aquesta comanda, perquè és, com dic, un servici que donem a aquestes persones que, en principi, estan més, que tenen més dificultat d'eixir a comprar el menjar. I també aprofitem això, vull dir, també solucionem d'alguna manera el fet que els familiars hagin de comprar el menjar i hagin de portar-los. Exacte. Amb la qual cosa jo crec que és una bona iniciativa i que probablement s'hauria de completar amb altres comerços, però que en principi volen començar per ací. No sabem exactament això quan durarà tot aquest confinament, però en principi seria una iniciativa que considerem que és molt apropiada, molt adequada. Molt bé, Enric, doncs moltíssimes gràcies, que isca molt bé, anirem també preguntant, a veure, i nosaltres també anirem des del programa, si te pareix, informant i donant un poquet a conèixer aquesta iniciativa, per si algú s'incorpora en els pròxims dies, per a que sàpien que la Fundació Caixa Rural també te porta la compra a casa. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Enric. Adéu. Vinga, estem en contacte, adéu. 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 Pues sí, mira, molt interessant. Una compra a casa. Sí, Miguel. Sí. I a més això que són perquè, claro, perquè sí. Quedara clar, no és que tu crides i dius vull tres llonganisses, un pollastre i tal, no són cistelles que ja estan tancades, tu dius pues vull la cistella pues, de 20 euros o de 40 euros, o la cistella número 1 o la 2, no sé, a lo millor les numeren o... En Vilatenda estarà tot explicat. Claro. Sí, www.vilatenda.com està tot explicat i si alguna tenda que ens està veient... Mira, ahí está, protegim els més vulnerables, portem-los la compra a casa. Comandes, www.vilatenda.com. I productes de qualitat, perquè són del Mercat Central i de la tenda taula de la cooperativa catòlica agrària de Vila-real. Vull dir que productes de qualitat assegurats. Sí. I si alguna tenda ens està veient i li agradaria afegir-se a aquest projecte que està portant en aquests moments la Fundació Caixa Rural, doncs ja saben... que se poden adherir, han de cridar-los per telèfon i ja els diran el que han de fer. Anem fins a Nules, te pareix? Anem cap a Nules, Marta? Sí, perquè l'alcalde, bueno, ja vam parlar en ell la setmana passada, si no m'equivoque, i ara ha volgut llançar, no?, un altre missatge a tota la població i als veïns i veïnes de Nules. Escoltem el seu alcalde, David García. Estimados vecinos, sabéis que estamos ante una situación excepcional, ante una emergencia sanitaria que ha obligado al Gobierno de España a decretar el estado de alarma en todo el territorio nacional. Unos días antes de decretarse el estado de alarma y también con posterioridad, el Ayuntamiento de Nules ha tenido que tomar una serie de medidas pensando siempre y en todo momento en garantizar la salud pública y la salud del conjunto de nuestros vecinos. Como sabéis, se han suspendido todas las actividades municipales, se han cerrado todos los edificios municipales donde algunos de los empleados municipales siguen realizando trabajo, otros realizan teletrabajo desde sus propios hogares
Y especialmente el Departamento de Servicios Sociales, Policía Local y Atención al Público siguen a disposición de la ciudadanía para realizar cualquier tipo de atención telefónica y solo se puede admitir la atención presencial bajo cita previa telefónica y para casos que sean urgentes y que no puedan posponerse a cuando esta situación pase. Además, se clausuraron todos los parques infantiles, parques caninos, zonas de ocio, además de prohibir el uso y las licencias de casales de fiestas y cualquier tipo de casal de análogas características. También se ha cortado el suministro de agua de las fuentes públicas, más de 60 en todo el municipio, al ser focos posibles de contagio, es un elemento utilizado por muchas personas. Además, de ya en su momento también, proceder al cierre de los centros educativos de la localidad, no solo para alumnos, sino para el conjunto de la comunidad educativa. Estas decisiones fueron acompañadas de otras, que se tomaron la semana pasada, entre las que vamos a destacar las labores de limpieza que se han incrementado día, mañana, tarde y noche por todo el municipio. La Brigada Municipal, que ha conformado el equipo de logística para dar respuesta a esta pandemia, se ha organizado en turnos durante toda la semana de mañanas y de tardes para, de forma manual, con mochilas de pulverizar, ir tratando las zonas públicas, especialmente aquellas que mayor concurrencia e intercambio de personas hay. También sabéis que desde el primer momento los agricultores de nuestro municipio, la totalidad, todas y cada una de las empresas que tienen maquinaria agrícola de nuestro municipio, se pusieron en contacto con nosotros para poner a disposición sus equipos de forma altruista para poder realizar trabajos de desinfección en las calles. Ya hemos empezado y se están realizando de forma constante, aunque algunos de ellos pues, ha habido que posponerlos por las inclemencias climatológicas que estamos viviendo los últimos días. Además de que también el personal de FOVESA, el que tiene el ayuntamiento contratado para limpieza viaria, está también todos los días focalizando en tareas de desinfección de papeleras, basureras, etcétera, etcétera. Además de que ayer la Unidad Militar de Emergencias, la UME, vino a apoyar al ayuntamiento en estas tareas de desinfección, donde se puso especial foco en la residencia de ancianos y, por supuesto, en los supermercados de la localidad. Dentro del estado de alarma, como ya sabemos todos, el Gobierno de España decretó pues, el cierre de restaurantes, bares y gran parte de comercios de nuestro país, y todos conocemos ya cuáles son las restricciones para poder salir de nuestras viviendas. Hay una cuestión que nos preocupa y es que nadie puede coger esas excepciones debidamente justificadas para poder salir de casa con la picaresca como excusas para poder salir de casa. Son cosas bien diferentes. Y utilizar la picaresca, los motivos justificados por el Real Decreto del Gobierno de España para salir de casa, es irresponsable e insolidario. Insolidario con todos los demás que nos podamos encontrar en nuestros trayectos, con todos aquellos que puedan tocar zonas de contacto que nosotros también estemos en ese momento tocando, y por supuesto insolidario y sobre todo con los nuestros. Sé que no es fácil esta situación para nadie, y muchísimo menos posiblemente para aquellos de mi generación, de nuestra generación, la gente joven, que lo hemos tenido todo dado, que no hemos tenido que sufrir absolutamente casi nada. Y sé que no es fácil, porque desde pequeñitos hemos disfrutado de la libertad sin condiciones y sin condicionantes. Y hoy nos piden algo tan sencillo como que nos quedemos en nuestras casas. Pensemos, empaticemos con nuestros mayores, aquellos que sí que han tenido que vivir de verdad tragedias, que han vivido guerras civiles, que han vivido en algunos países guerras mundiales y que hoy en algunos países están viviendo siguen viviendo guerras y otro tipo de cuestiones que de verdad sí que son problemas. Nos piden simplemente que nos quedemos en nuestras casas. Hoy lo tenemos absolutamente todo para que el tiempo pase lo más rápido posible.
Internet con mil infinidad de posibilidades, televisiones, radios, etcétera, etcétera, etcétera. Cuestiones que no tuvieron nuestros mayores, que sí que muchos de ellos han tenido que estar semanas y meses encerrados sin tener ningún tipo de distracción. Cumplamos y pensemos en nuestros abuelos, en nuestros padres, en la gente a los que queremos, y que la mejor manera de protegerlos hoy es que evitemos cualquier tipo de contacto con ellos. Y a nuestros mayores, los más vulnerables ante esta pandemia, cuídense. No salgan de sus casas de verdad si no es absolutamente necesario. Si no es absolutamente necesario, no salgan de sus viviendas. Si necesitan alimentos, si necesitan medicamentos, si requieren de cualquier tipo de ayuda, llamen al ayuntamiento. Estamos a su disposición para lo que necesiten. Estamos realizando el servicio de reparto a domicilio de medicamentos, alimentos o cualquier otra cuestión de necesidad, por lo que no tienen que salir de sus viviendas. Son las personas, como he dicho, más vulnerables ante esta pandemia. Si vemos las televisiones todos los días, vemos que está muriendo gente de verdad. En municipios de alrededor de Nules están muriendo personas debido al COVID-19. Tomémonoslo en serio de verdad. Somos 13.668 habitantes hoy en Nules. Y queremos que cuando esto pase, sigamos siendo 13.668 por lo menos. Y que eso sea así solo depende de todos y cada uno de nosotros, del esfuerzo y de la responsabilidad individual que mostremos ante esta situación. Lávense las manos continuamente. Eviten tocar superficies de contacto que otras personas puedan también tocar. Y como he dicho antes, evitemos el contacto físico con los nuestros, por más que nos duela. Pospongamos los besos, los abrazos, las caricias, las muestras de cariño para más adelante, porque es la mejor mascarilla que hoy podemos tener junto a quedarnos en nuestras casas para evitar los contagios. Verán estos días que se han incrementado y se van a seguir incrementando controles de policía local, de guardia civil, en muchísimos municipios, incluso con la presencia del ejército. Están aquí para ayudarnos. Para nada más que para ayudarnos. No salgamos a las calles si no es necesario. No les obliguemos a que nos sancionen cuando no quieren hacerlo. Y sobre todo no les obliguemos a entrar en contacto con nosotros porque estamos también poniéndoles en peligro a ellos y a sus familias. Pensemos también un poquito en todas esas personas que hoy se están jugando la vida para salvar la de los demás. Tenemos mucho que hacer en ese sentido. Y desde el ayuntamiento, como no podía ser de otra manera, queremos dar un gracias en mayúsculas a todas las personas, absolutamente todas, las que están haciendo un esfuerzo extra para que no nos falte de nada. Agricultores, ganaderos, sanitarios, fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, transportistas, personal que trabaja en supermercados y comercios, etcétera, etcétera, etcétera. A todas aquellas personas que durante estos días de dificultad han sacado lo mejor de sí, ofreciéndose a los demás, ayudando a los demás. Podemos hacer mucho, quedándonos en casa y, sobre todo, estando pendientes, aunque sea por teléfono, de los nuestros. Llamemos, sobre todo a la gente mayor, preguntémosles a la gente de nuestro entorno qué necesitan y, en la medida de las posibilidades, estemos ahí. Hagamos la compañía, aunque sea a distancia de toda la gente. Estos días nos debe de servir para reflexionar. Ayer escribí un artículo al respecto, el valor de las cosas. ¿Cuántas veces no hemos dado el valor a tantas cosas que realmente lo tienen y que ahora estamos echando de menos y que vamos a echar de menos durante las próximas semanas? Que podamos disfrutar más pronto que tarde de esas cosas que hoy echamos de menos, depende de todos nosotros. Cuando antes cumplamos con las restricciones, cuando cumplamos con todas las recomendaciones sanitarias y cuando evitemos de verdad salir a la vía pública solo y para lo estrictamente necesario, cuando cumplamos todos, antes saldremos de esta y podremos volver a celebrar y a disfrutar de todo aquello que nos gusta. Gracias a todos por escucharnos. Por favor, sigan solo los canales oficiales de información. No compartan nunca
nunca falsas noticias, bulos o rumores que en nada ayudan en esta situación difícil. Salir de esta es cosa de todos y de todas. Y si cumplimos, todo saldrá bien. Gracias. David García, alcalde de Nules, ahí está, ben. Les seues paraules. Ahí está, el alcalde de Nules. Diguem-nos també totes aquestes recomanacions des del de consistori. I tant. Seguim. Miguel, Marta, que ja... seguim, bueno, es queda, es final, queda una miqueta, però es queda lo millor. Sí. Què és lo millor del programa? Les recomanacions i de Marta, sí, bueno, la creu. Sí, bueno, recomanacions. Després de que l'altre dia me chafares... Jo? Però bueno, sí... Però això ja ha passat dos dies. Vale, ja ho sé. Supera-ho, ja, per favor. Ho has de quedar a Patricia, la psicòloga, perquè te faci teràpia en això. No, perquè ahir, com vam acabar el programa, recordem que jo els vaig ensenyar què fer amb els cartonets estos del paper del vàter i tal. I avui mos has portat una mostra. No, clar, és que Miguel ja després va dir... Home, però no has fet tu res. Jo dic, jolín, però jo he mostrat el que se pot fer en casa, no sé, alguna... No sé, me vaig aixafar una miqueta i dic, bueno, pues avui tinc que pensar algo que jo puc fer. I a més, he pensat en tu, també. Sí. Que detall, gràcies. Recordes l'altre dia quan estàvem pintant els gegants de la colla gegantera i de més? Que, per cert, demà o llavors la setmana que ve... Els hem d'acabar de pintar. Primer, els hem d'acabar de pintar i després hem de veure si la gent està pujant-los a Instagram, a veure com van ixos gegants. Doncs bé, Miguel va dir, ui, això no ho hauria fet jo, perquè jo no sé dibuixar. No, és impossible. I vaig pensar, a veure, doncs Miguel, si està avorrit en casa, doncs podria practicar això del dibuix. I te vaig ensenyar una manera superfàcil de com dibuixar alguna coseta. Ah, sí? Vinga. Sí, bueno, a tu i a tots. Vinga, bé, això està bé. Molta gent en casa ja ho sabrà. Però com Miguel no... Igual Charlie Carlos Chiva gasta esta tècnica per pintar, pot ser? Ja li ho preguntarem. Jo diria que no, però bueno... tot és possible, vale? Necessitem folis. Vale, això en tenim. Això ho tenim. Sí. Això ho tenim. Reciclats, Per cert, Miguel, vols fer-ho en companyia meva? A veure, espera. Fes-ho vols mirar-ho primer i després ho fas primer, tu? I pues, ja valoraré, perquè a lo mejor tampoc me is, claro. Vale. I que són més de trucos de màgia. Vale, mira, és molt senzilla. A més, en casa també la gent ho pot fer. Mira, ací tenim el folio, vale? I anem a utilitzar este rotulador, que és aixina gros perquè la gent ho pugui veure bé en casa. Molt bé. I tu diràs, i què més anem a utilitzar? Anem a utilitzar la mà. I què més anem a utilitzar? La mà. Molt bé, Miguel. I depèn de com nosaltres col·locarem la mà, li farem la silueta i podran eixir diversos dibuix. Molt bé. Te ho vaig a demostrar ja mateix. Mira, este a mi que m'encanta molt. Ficaríem la mà d'esta forma en el dit cor. El direm cap a dins. I aixina... I ara anem a marcar la silueta, que ens queda. Vinga, vaig a l'espai perquè no me vull embrutar. Ahí marquem la mà. Crec que m'estic embrutant tota la mà, però me dona igual, que ara mos hem de llevar molt les mans. Ahí està. Mira, has vist? Que guai, està guai, Té bona pinta això, no? I tu diràs... Però, Marta, això què és? Però, Marta, això què és? Vale. Ara és com ve la gràcia, una miqueta. Vale. Jo crec que hasta ahí podria fer-ho. De moment encara no saps el que és, no? No. Veig una silueta de la mà. Doncs mira, podem fer la peixina. Molt bé. Vale. I ara, així... Ah, és un animal. Ah, és un... Molt bé. Vas bé, Miguel. Mira... Les dues orelles... Molt bé. Ah. Mira, ahí està, un ullet, un altre ullet, i ara el que és més difícil per mi... Molt bé. Tachan! Què t'ha aparegut? Pues molt bé, molt xulo. Mira, a veure si se pot veure ahí en casa. Mireu. Ahí se veu, ahí. Mireu quina girafa més xula. Home... Sí, l'he buixat així ràpid perquè ara podem continuar afegint-li les taquetes, claro. Ara sí. Li podem afegir... Mira, te faltava això, eh? Ara sí. Ahí està. Li podem afegir de tot, no? I fer-ho també... I algun treu la llengua, eh? És una...
Jirafa molona. Poden fer o millor, però bueno, que és una idea que en les mans, en la silueta de les nostres mans, ens poden ajudar, Miguel, sobretot a tu, que no se te dona massa bé això del dibuix. No gens. Pues fer els nostres dibuixos. Molt bé. Sí. A més, també, mira... Sí, t'has embrutat un poquet, però bueno, no passa res, perquè com contínuament ens hem de llevar les mans, pues doncs, sí. No passa res. Pareix que vinga del bingo. Que t'embrutes en el rotulador. Mira, per a fer el gos, per exemple, és esta. Uh-huh. Esta postura. Vale. Bueno, esta postura, esta forma de com quan jugàvem de xicotets en les ombres. Tu no has jugat mai de xicotets en les ombres a fer el gosset i tot i això? I el colom i tot pues això, mira, no? Pues mira, és per això, però el colom és paregut. Com ho fas? Claro, te té que ajudar algú. El colom, si fas aixina, no pots... Te té que ajudar algú. No pots dibuixar. També en el conillet pues, ficaríem esta uh-huh. postura en les mans, esta i faríem la silueta. Molt i ahí tindríem les dos orelletes Marta, i demés. El tutorial de Marta avui és dibuixar animalets. Ei, pues està super... molt bé. Està xulo. Està molt bé. Tu saps els xiques el que s'entretenen fent aquestes coses? Sí, tu també, no? Estar ahí tot el matí entretenint-te. Tot el matí tot l'espera a veure com fes això. Tot el matí tampoc, però... No, tot l'espera sí, quasi. Però sí que m'ha costat una miqueta, eh? Sí, sí. No, però el resultat val la pena. Què vos pareix? Ahí està la girafa de Marta. Molt bé. I ara el que n'hi ha que és pintar-la. Carlos, tu utilitzes esta tècnica per als teus dibuixos? Carlos, si utilitzes la tècnica, per favor, contacta amb nosaltres, que t'hem pillat. Bueno, ahí està. No res. Bueno, jo sé que molta gent sabia aquestes coses perquè... Bueno, podem trobar no? per ahí milers de tutorials, però mira, és una forma per a passar el rato en casa, sobretot uh-huh. en els xiquets, que se diverteixen molt fent aquestes coses en les mans i demés. Doncs sí. Anem a repassar, com sempre fem, aquesta també iniciativa bona de les nostres amigues de la Congregació de Filles de Maria Immaculada, de les Puríssimeres, que ja sabeu que també poden anar a fer-vos la compra i portar-vos-la a casa, anar a la farmàcia pels vostres medicaments habituals o simplement xerrar un ratet amb vosaltres. Aquesta iniciativa inclourem també, si te pareix, Marta, a partir de demà, la iniciativa de la Fundació Caixa Rural, sí. de Taula, que també per la pàgina és la seva web. I aquesta és la de les Puríssimeres, que també recorda que ja que llevar-se les mans, no eixir de casa, menys que siga de màxima necessitat, i guardar les distàncies en un metre, uh-huh. i que no passa res, que ja que tindre normalitat, que segur que ells tot sí. bé. I els telèfons sí. que estan així, així baix en pantalla, per a contar amb elles, uh-huh. i que vos porten les compres a casa, els medicaments, o xerrar un ratet amb vosaltres. Doncs sí, i recordar també lo de 8 de la policia, que sempre hem de desconfiar si algú ve a casa dient-nos que van a donar-nos màscares, que venen a desinfectar la casa, que venen, no sé, a lo que siga, si vostè, o a deixar algun tipus de compra, si vostè no l'ha sol·licitat abans, que desconfien totalment i que sobretot no se'l donen ninguna data personal. Mm-hmm. I què hi ha que fer el 1 d'abril en el cotxe? No canviar-lo de lloc. Molt bé. Vale. I a veure si no te pilla, no te pilla. No, molt bé. No, no canviar el cotxe de lloc el 1 d'abril. Vale? I hem de mantindre-la ahí. El 1 d'abril, no sé... No canviar-lo de lloc. I crec que sí, hem fet així un repàs de... Un repàs de tot el programa. De tot. No tenim més dades, de veritat. No, no ens ha arribat ningú comunicat nou. Les deixarem per demà. Sí, hem acabat les dades per a recordar en 449, uh-huh. és l'última xifra que hem donat. Sí, correcte. Així que demà esperarem a noves dades de sempre la Conselleria de Sanitat, que són les que uh-huh. ens proporcionen aquest tipus d'informació a tots els mitjans de comunicació. Uh-huh. Correcte. No res, un dia més, un dia menys, i demà tornarem amb més coses. I ara, Miguel... Te toca. Me toca a mi. Vinga. Així és que jo despedisc el programa d'avui i tu te quedes ahí i jo te vigile. Amics, amigues, moltíssimes gràcies per estar ahí i demà tornarem en moltes més coses. Ànim, que tots junts podrem amb aquesta batalla. Vinga, vinga. Això queda aixina, no? Sí. Aixina, però jo m'embrutaré. I jo també m'embrutat. Per això dic que pareix que vinga del bingo.